Val. Doncs bona tarda i benvingudes i benvinguts a la taula Experiències en l'exercici del poder. Jo sóc la Marta Roqueta, periodista i investigadora en qüestions de gènere. Una mica enfocarem aquesta taula una mica com un diàleg entre les ponents que ara us presentaré. Primer els hi faré, tenint en compte que són perfils molt diferents, com veureu ara, doncs, els hi faré unes preguntes individuals que hauran de respondre en un o dos minuts. I llavors passarem a un torn obert de preguntes en què els hi faré preguntes i elles aniran contestant, preguntes més generals. I finalment doncs, obrirem el torn de preguntes al públic. Comencem per la meva dreta, tenim a la senyora Núria Balada, presidenta de l'Institut Català de les Dones i presidenta del Consell Nacional de les Dones de Catalunya, directiva per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i ha participat en l'elaboració del Pla de Polítiques de Dones del Govern de la Generalitat 2008-2011 i ha estat directora executiva de l'Institut Català de les Dones. Bona tarda. A la meva esquerra tenim a Montserrat Comas, ella és magistrada, presideix la secció desena del penal de l'Audiència Provincial de Barcelona, va ser vocal del Consell General del Poder Judicial del 2001 al 2018, etapa en què va presidir l'Observatori contra la Violència Domèstica i de Gènere i és portaveu a Catalunya de l'Associació Jutgesses i Jutges per la Democràcia. Just a la meva dreta tenim a... Ai, perdoni, benvinguda. Bona tarda. Tenim a la senyora Anna Mercader, consultora d'empreses i presidenta del 50-50, directora de l'Observatori Dona, Empresa i Economia de la Cambra de Comerç de Barcelona. El 1988 va crear el Centre Tècnic de la Dona, primer centre de formació ocupacional dedicat a la formació i orientació professional de les dones, i va ser experta per Espanya, la Unió Europea, del programa ILE Woman, dedicat a la creació d'empreses per part de dones. Bona tarda. Bona tarda. Tarda i finalment... A la meva esquerra, Dolors Sabater, regidora i exalcaldessa de Badalona. Fins a la seva presa de possessió, està professora i cap del Departament de Ciències Socials i pedagoga a l'Institut Julià Minguell. Ha estat vicepresidenta d'Òmnium Cultural Barcelonès Nord, on s'encarregava els projectes de cohesió, llengua i educació. Bona tarda, Dolors. Bona tarda. Comencem per les preguntes més específiques, com perquè com heu vist doncs, hi ha perfils molt diferents i molt interessants. I comencem per la senyora Dolors Sabater. Per preparar aquesta taula em vaig fixar en una conversa que havien tingut dues politòlogues, no? Sílvia Claveria i Berta Barbet, en la qual parlaven del que és la concepció molt masculinitzada que tenim de la política que la Maria de la Fuente ens ha desgranat en la ponència anterior. Si nosaltres mirem, per exemple, enquestes, no, apuntaven Barbet i Claveria, veurem que, malgrat que sí que hi ha la idea de que les dones estan menys interessades per la política, quan parlem de qüestions socials, per exemple, es veu que sí, no, que estan molt interessades, o per exemple, quan se'ls demana sobre càrrecs electes, potser els homes tenen més coneixement, però en canvi, quan se'ls demana qüestions com les polítiques públiques que s'emprenen, doncs les dones també mostren tenir molt coneixement. Per tant, la pregunta és, des de la seva experiència, com podem tenir en compte aquesta idea, no, de que tenim una concepció molt masculinitzada de la política per fomentar una participació més gran de les dones i a la vegada, no, evitar caure en estereotips, com per exemple, quan nosaltres mirem un mapa de regidories, sempre ens trobem que les dones acostumen a estar en regidories d'igualtat, regidories de serveis socials, d'educació, mentre que regidories d'Hisenda o de territori o qüestions d'aquestes van a parar a mans dels homes. Per tant, com fomentem la participació sense reforçar estereotips? Molt bé, molt bona tarda i moltes gràcies per l'oportunitat de participar. Precisament, i tenint en compte, no, en el meu perfil en què jo m'incorporo a la política venim precisament de l'associacionisme, no, formo part d'aquesta nova política que també és d'alguna manera provocadora, no, de discriminacions o de certes desconfiances per no ser l'hegemònic, no? Volia posar la mirada justament en el que és l'entrenament de la participació política des de la base, on sovint a les dones se les exclou de la participació política de tot, no? I poso un exemple, el moviment veïnal. El moviment veïnal, durant els 90, la gran novetat van ser les vocalies de dones, no? El fet d'empoderar, com molt bé deia la Maria, no?
les dones perquè participin, però resulta que les vocalies de dones ni parlen d'urbanisme, ni parlen de mobilitat, moltes vegades, no, majoritàriament, parlen de temes concrets de les dones o fan fins i tot activitats residuals que no tenen a veure amb opinar sobre el barri en relació a tot el que li preocupa. No? Per tant, per mi la resposta seria que ja hi hauria d'haver un canvi a tots els espais de participació en què la dona ha de poder participar, parlar de tot. No? Nosaltres, i deixem dir que jo vaig ser regidora de, com a alcaldessa, vaig ser també regidora de seguretat, i vam fer unes jornades participatives on vam demanar explícitament la veu de les dones, la mirada de les dones sobre la seguretat, que donava llum a coses que segurament si no haguéssim parlat amb mirada de gènere potser no haurien sortit mai. No? I crec que hi ha d'haver aquest canvi també en el món associatiu d'incentivar i procurar que des de la base les dones puguin participar políticament a qualsevol reflexió sobre el funcionament de la ciutat en tots els seus àmbits, d'una banda, i en el que és estrictament la política, i amb la pregunta que feia sobre la regidoria, jo crec que la part positiva és la mirada transversal i com l'agenda política, des de la mirada de gènere, el que portem les dones a la política és molt sovint no ho aporten els homes, i per tant és bo, entenc que la pregunta teva anava amb si no estem tancant un cercle, no? Diguem, si sabem que les dones seran bones regidores d'educació, estem tancant la porta que els homes també siguin bons regidors d'educació o que les dones puguin ser bones regidores d'agenda, d'urbanisme, etc. No? I crec que és un treball que ha d'incloure, forçar-ho d'alguna manera, que sol no passa, no? Hi ha perfils personals, trajectòries, no?, de currículums de persones que sí que ho porten, però que en general, igual com doncs, estem promovent, no?, l'equitat i la paritat, s'ha doncs, d'incentivar específicament que hi hagi polítiques més transversals i dones en àmbits on normalment no hi són. No? Per la senyora Montserrat Comas, arran precisament, no, de casos com els de la Manada o casos de violència masclista, s'ha parlat molt d'un fenomen que és la victimització secundària, i de fet en el Consell, en el Parlament de les Dones d'aquest dilluns es va parlar d'incloure la violència institucional com una forma de violència masclista, no? I en el cas de l'àmbit judicial es diu que quan una dona denuncia, no, doncs torna a patir una sèrie de violències que aquest cop venen del sistema judicial. Per tant, com a magistrada i també com a persona que ha treballat en qüestions amb perspectiva de gènere, vostè creu que en general les dones confien més o menys en la justícia que els homes? O... Pregunta. Bé, bona tarda a totes i a tots i moltes gràcies per convidar-me, perquè això em permet a més poder compartir doncs, temes que són cabdals en aquest camí que estem construint per la igualtat real entre homes i dones i per tant per la transformació de la societat. No? Contestant, crec que quan parlem de violència masclista on les úniques víctimes són dones, doncs s'ha de dir que hi ha un sector de dones que no podem quantificar, que sí que el procés de trencar el silenci fent la denúncia, encara que hagin, tot i que hagin tingut que fer un camí molt dificultós per elles, doncs et reconeixen que els hi ha servit per sortir de l'espiral de la violència en la que estaven. No gràcies als jutges, sinó que gràcies a que s'obre tot un aparell, precisament quan elles trenquen el silenci, un aparell, diguem, de coordinació entre moltes administracions públiques que els hi permet doncs, aquelles ajudes psicològiques, aquelles ajudes econòmiques i aquelles ajudes necessàries, perquè en tot cas la història ens demostra en un país que ara hem escoltat la xifra tan angunyosa de 1.000 dones ja assassinades des de que es quantifiquen, quan sentim que el 80% no havien denunciat mai, en tot cas la conclusió és que finalment el silenci no és la solució perquè
sempre ajuda a poder sortir d'aquesta espiral, doncs el poder fer la denúncia, tot i que, i llavors aquí ja ens ve el paper dels jutges. És veritat que en aquest camí que elles fan, doncs hi ha complicacions. Primer perquè els ritmes de la judicatura no són els mateixos que les dones tenen quan fan aquest procés. En ocasions hi ha canvis en la seva vida sentimental i en la seva vida personal i dels seus fills, doncs que fan que facin una evolució que nosaltres, quan la citem, doncs han canviat moltes coses i no entenem de vegades el procés que es produeix doncs, en el plenari de no voler declarar o d'acollir-se el dret a no declarar. Bé, és veritat que el procés judicial és complicat, per elles es pateix per algun sector aquesta victimització de tenir que repetir durant 3 vegades a comissaria el jutjat d'instrucció i el jutjat que ha de decidir que és el penal o l'audiència, doncs el mateix relat. Jo haig de dir que per millorar, perquè som conscients que aquest problema hi és, per millorar això, a part de l'acompanyament necessari que han de fer altres institucions, i que de fet ja ho estan fent, sí que haig de dir, amb una certa esperança, que s'estan posant doncs, eines i instruments per canviar la formació i la mirada que les jutgesses i els jutges hem de tenir en relació a les víctimes de violència sexual i de violència masclista, que és una mirada en perspectiva de gènere, que en definitiva vol dir jutjar i investigar sense prejudicis, sense estereotips culturals, que, i per tant tenint l'obligació d'entendre el per què de vegades hi ha dones que no reuneixen el perfil de víctima ideal, que quan és víctima ideal, partint de víctima ideal, és la que denuncia el dia següent que li faci un fet, o que a més doncs, té doncs, un relat absolutament coherent les 3 vegades, o que té doncs, una convicció molt forta en la forma d'explicar-ho, que a més té una vida ordenada entre cometes perquè és mare de fills i si està casada encara millor, però hi ha moltes víctimes que no reuneixen aquest perfil. I per tant hi ha jutges que quan la víctima no reuneix aquest perfil i el maltractament habitual psicològic no s'ha denunciat per por, no s'ha denunciat per incertesa de saber què passarà, doncs es col·loquen en una posició ja doncs, a no entendre perquè les dones no han denunciat immediatament o perquè determinat comportament o forma de reaccionar no té a veure amb els paràmetres de víctima ideal. Per tant, el camí que hem d'emprendre és aquest de la formació i la mirada en perspectiva de gènere, que és una obligació de les institucions. Moltes gràcies. Senyora Mercader, preparant aquesta taula em vaig trobar amb un article del catedràtic d'Economia de la UPF, José García Montalvo, publicat el març passat a La Vanguardia, en què exposava el que pot semblar una contradicció. Per una banda, diversos estudis sobre crèdits concedits a persones mostren que les dones tenen més possibilitats de pagar un crèdit que un home, i de fet per això els programes de microcrèdits dels països del tercer món molts es dirigeixen a les dones. I de fet a la Maria de la Fuente en parlaven quan parlàvem no, de l'aquell apoderament econòmic més de caire neoliberal basat en donar crèdits per l'emprenedoria. Però per l'altra, a països del primer món, a les propietàries de microempreses se'ls exigeix un tipus d'interès superior als homes, en les mateixes condicions empresarials. Per tant, sembla que per les coses domèstiques hi ha una fiabilitat envers les dones, però en el moment de gestionar no, una empresa doncs es desconfia més. La meva pregunta és, quina explicació li dona vostè a aquesta aparent contradicció? Bé, sistema patriarcal, societat andrògena i societat masclista. Jo vaig començar en el 88, que t'ho has dit, a ajudar a dones. En aquella època hi havia milions de dones a l'estat espanyol amb atur, perquè sortien d'una gran crisi i les que havien sigut mestresses de casa amb 40 tenien ganes d'entrar a treballar. Aquelles dones, que moltes d'elles potser havien aparcat el treball feia 15 anys i moltes d'elles no tenien títol de res. Aleshores, una de les vies, o sigui, ens en vam donar compte per experiència, jo parlaré sempre d'experiències, no de teories, també de teoria, però experiències, ens vam donar compte que moltes d'aquelles dones eren rebutjades pel mercat laboral, que és el sector més masclista, i després m'hi tornaré a referir, i més patriarcal que hi ha, o més sistèmicament,
que no les volia, perquè tenien fills, perquè tenien 40 anys, perquè no sé què, perquè no sé quantos. L'única manera de ser independents econòmicament, que és la causa, és lo fonamental per poder ser independent autònomament i emocionalment, ser independent econòmicament és el més important. Llavors, per ser independent econòmicament, o bé per treure els seus fills de la misèria o la seva família de la misèria, era muntar un petit negoci. Llavors va ser quan, a partir d'aquí, jo vaig també treballar per al programa ILE, que ja l'has comentat, de la Unió Europea, fins al 96. I aleshores ens vam donar compte que amb uns plans, amb uns business plans, doncs hi havia dones que muntaven una petita peluqueria, muntaven el que sigui i que se n'en sortien. Però que hi havia un problema molt greu, i era manca de credibilitat econòmica. En tots els sistemes bancaris no els hi donaven mai crèdits. Havien d'anar els marits, havien d'anar els germans, havien d'anar algú a avalar-les. Això encara continua ara. Però què va passar llavors el 96? Que em vaig ficar en el cap, jo soc molt tossuda, em vaig ficar en el cap, crear els microcrèdits aquí. Vaig tenir una beca, vaig anar als Estats Units a veure què passava allà amb els microcrèdits i vaig dir, home, això no pot ser només a Sud-amèrica. Aquí podem crear uns microcrèdits, perquè a més, en tota Europa no hi havia aquest sistema. Vaig aconseguir que l'Institut Català de Finances en aquell moment, amb un acord amb el Departament de Treball, ens donés els primers microcrèdits. La reacció general de tothom, de tots els polítics, era que no ens ho tornaran, Anna, no ens ho tornaran, no ens ho tornaran. Sisplau, poseu un fons de garantia. I vaig reunir 20 dones empresàries que van posar un fons de garantia per demostrar-li al poder i a les institucions que les dones eren capaces de tornar un microcrèdit. Algunes d'elles, el seu petit negoci no va surar, va fracassar, però van tornar al microcrèdit. Quan ens van tornar aquest fons de garantia, vaig aconseguir que la Caixa ens donés microcrèdits. Això va ser en el 2000. I després que aquí va ser un èxit, ho vam estendre a tot Espanya. Aquells primers microcrèdits eren sense aval, 0% d'interès i amb el business plan firmat per la FIDEM, que jo havia creat la Fundació Internacional de la Dona Emprenedora, i avalàvem aquests plans, els donaven el microcrèdit. Se'n van donar compte que tornaven tots els crèdits. Però què ha fet a la Caixa? Ha muntat un negoci i a més s'ha rentat la cara, el gran microbanc. Ara han de portar, avals, han de firmar algú i a sobres el 8 o el 10% d'interessos. Aquesta és la història real que no s'explica. I en quant al tema de poder o no, tota la vida s'aprèn a la pràctica. Fins i tot totes les carreres que podem arribar a estudiar s'aprèn a la pràctica. Llavors, les dones hem d'entrenar-nos en l'exercici del poder per fer-ho diferent. Perquè les dones liderem, tenim un lideratge diferent del que hi ha fins ara, que és un lideratge transformacional, que quan arribem als llocs ens agrada transformar les coses i imposar visió de dona, si ens ho deixen posar. Una altra cosa és que hi ha algunes a dalt que copien patrons masculins o estan obluïdes per l'entorn. Però en general és important que les dones, a part de tenir les seves organitzacions i els seus grups de dones, que m'he dedicat tota la vida a crear grups de dones per empoderar-nos i per donar-nos a conèixer i reconèixer-nos i ajudar-nos i donar-nos valentia, hem d'estar a dins, transformant el que hi ha. Perquè si ens apartem, mai hi haurà un canvi de paradigma ni un canvi social. No sé si t'hi respon. Sí. Amb experiència pròpia. Senyora Balada, una cosa molt vinculada al poder moltes vegades és el prestigi, no?, i l'autoritat, i com ja apuntava Maria de la Fuente, en l'àmbit laboral s'observen fenòmens en la percepció del prestigi d'una professió en funció del gènere dels treballadors, és a dir, aquelles professions feminitzades solen estar més precaritzades, no? Tots coneixem el cas de les Kellys, les cambreres de pis, dels hotels. Però llavors també, no, com apuntava la Maria, trobem fenòmens com el que es coneix com l'escala mecànica de vidre, que és que en professions feminitzades, doncs, qui arriba a dalt a les cúpules són els homes, i és el cas, per exemple, dels col·legis d'infermeria. És a dir, en una professió altament feminitzada, si mires les estructures dels col·legis d'infermeria a nivell espanyol, trobes que molts són homes. Per tant, com podem combatre aquesta escala mecànica de vidre i, a més, com podem canviar la percepció que aquelles feines fetes per dones són de menys prestigi? Sí, jo primer de tot agrair, doncs, a l'Oficina d'Antifrau, a la Lourdes Parramon, el fet, doncs, que també m'hagin convidat a anar
en aquesta taula rodona i sobretot doncs, per organitzar aquesta jornada que crec que és evidentment doncs, més que necessària encara avui en dia. La pregunta doncs, que em feies enllaço una mica de cada una de les qüestions que han anat apuntant doncs, les meves companyes, el fet doncs, que la justícia també veu d'aquest masclisme i aquesta diferència de gènere, aquests privilegis que tenen les dones, que tenen els homes i que no tenen les dones, que passa també en la política i evidentment també a les organitzacions empresarials. Jo crec que les estratègies són diverses. Primer de tot tenir molts referents femenins de tots els àmbits. Necessitem visibilitzar-nos. De fet, ho diem pràcticament cada dia, el que no es visibilitza no existeix. Per tant, doncs, aquí mesures de visibilització també dintre de les carreres més masculinitzades per tal doncs, d'empoderar i visibilitzar i erigir no, aquests perfils femenins doncs, que en aquests àmbits de treball que han estat doncs, evidentment doncs, molt masculinitzats. De fet, tenim doncs, una iniciativa, el cercador d'expertes, que jo intento doncs, fer-ne molta difusió, que s'ha adreçat als mitjans de comunicació, però a tota la societat en general, perquè evidentment d'expertes n'hi ha a tots els àmbits de la vida laboral. Tanmateix doncs, ho veiem, que quan veiem doncs, tertúlies, malauradament doncs, poques són paritàries. Bueno, ja no dic en temes de polítiques d'igualtat, que també moltes vegades en parla molta gent, però realment doncs, necessitem també un empoderament per les expertes en aquest àmbit de treball. També entendre per les organitzacions empresarials que els equips diversos, els equips paritaris, enriqueixen a les organitzacions. És un plus també per les pròpies organitzacions el fet doncs, tenir equips també doncs, més feminitzats, sobretot en els àmbits també de representació, en els àmbits també de poder. Evidentment, doncs, des de l'Institut Català de les Dones, oferir doncs, dades estadístiques que ens facin posar blanc sobre negre aquestes diferències i, evidentment, doncs, la denúncia pública doncs, perquè aquests casos no continuïn passant. De fet, tot rau en un sistema també de repartiment i un sistema en l'àmbit de l'educació doncs, que fa aquest repartiment de tasques o d'aquestes carreres doncs, també laborals al llarg doncs, de la vida també dels nois i les noies. Per tant, doncs, també fomentar, ara que parlem doncs, de la quarta revolució industrial, també fomentar doncs, perfils també femenins en l'àmbit de les noves tecnologies, perquè evidentment doncs, si perdem doncs, tot aquest know-how femení, això té unes conseqüències econòmiques, però unes conseqüències d'impacte directe sobre la vida de les dones. Avui, precisament, recordava un estudi doncs, que vam elaborar també amb l'Anna Mercader, quan era directora de l'Observatori Dona, Empresa i Economia de la Cambra, per demostrar també doncs, que aquesta bretxa salarial, si analitzàvem concretament el valor del treball domèstic, el valor econòmic del treball domèstic, si l'analitzaven econòmicament, doncs aquesta bretxa salarial no existia, perquè el que passava era que tot el remunerat, pràcticament el salari remunerat era masculí, mentre que tot el treball de la cura i tot el treball doncs, de l'àmbit familiar, com no té un reconeixement i no està recompensat econòmicament, era totalment invisibilitzat i això el que feia doncs, també tenir un impacte negatiu. Com a últim punt, jo crec que és imprescindible l'aliança entre les dones per evitar doncs, aquestes escales mecàniques de vidre o que les dones no arribin a llocs de presa de decisió i poder. Jo crec que una gran mostra va ser el Parlament de Dones doncs, que vam elaborar doncs, aquest dilluns. De fet, jo puc dir que és l'única iniciativa de consens del Parlament de Catalunya en aquesta legislatura. Vull dir que alguna cosa devem fer les dones quan erigim el poder que realment doncs, cedim una mica i cada una al nostre espai de més de confort i sortint una mica de la lògica dels partits. Jo crec que aquí és on ens podem trobar més enllà de les diferències que podem trobar entre nosaltres. Passem doncs, a les preguntes més ja per a totes vosaltres.
Seguint una mica l'esquema que parlava la Maria de la Fuente, no? Que ens ha definit el poder, de com el poder fins ara s'ha vist més com una redistribució, com un repartiment, però llavors ella ens anava desgranant totes aquelles dificultats que hi havia a l'hora d'exercir-lo, a l'hora d'assignar-lo, no? Perquè al cap i a la fi el repartiment arriba després d'un procés de presa de decisions, de persones que ja tenen el poder. Per tant, una mica comencem per aquest poder més de repartició. En l'última dècada, tant a nivell estatal com europeu, com català, s'han impulsat mesures per fomentar la participació de les dones en la política institucional, a les cúpules de les empreses, però tot i així sembla que hi ha com resultats desiguals. No? El Parlament s'està assolint a poc a poc la paritat, el nombre d'alcaldesses segueix sent força baix, quan nosaltres mirem la inauguració de l'àmbit judicial, de l'any judicial és un ERM, no? de dones, i en el cas de les empreses, a les empreses de l'IBEX també els costa incorporar dones. Per tant, i de nou l'IBEX. Aquí, no? A Catalunya, que tenim petites i mitjanes empreses... 70% dels empreses catalans no tenen cap dona d'alt. Doncs, per tant, la pregunta és, en cada un dels vostres àmbits, què creieu que s'ha de fer per assolir la paritat? Anna, que has començat. Bé, a nivell econòmic, ja us he dit abans, que era el lloc més discriminatori que hi ha per les dones, nosaltres des del 50-50 estem fent una batalla molt forta d'exigir la paritat a tot arreu, perquè és que si, sense això és impossible i sense les quotes és impossible. Fa molt temps que ho estem demanant, des del 2000, no hi ha manera, ni per voluntat ni no voluntat ni res, no deixen les cadires i a més, o sigui, encara el món n'és bé però no va bé, no va bé, es veu claríssim. I a més, aquests senyors que estan, que són d'unes altres generacions, tampoc no estan per meritocràcia, o sigui, tampoc no és que en sàpiguen molt, o sigui, estem rodejades de mediocres. Jo els dic sempre a les noies per empoderar-les, però si la majoria no tenen carreres, si jo m'he anat, me'n vaig anar de la Càmera de Comerç en el 2000, me'n vaig anar de l'executiva de PIMEC en el 2000, en el 1996, perquè no podia fer res, no volien que entressin més i em volien tenir a mi allà, doncs no. L'única manera és ser moltes per canviar les coses, perquè si no, no canvies les regles del joc. O entrem al 50% o les regles del joc que hi ha són les d'ells i són les que dominen. I de vegades ens munten comissions i comitès executius perquè estiguem allà totes i tots, però després on decideixen és a la nit quan se'n van a fer la cervesa. I això no només en les patronals i en les càmeres, no, això a tot arreu. I també els partits polítics. Aleshores, clar, això és una manera de fer de fa molts, molts anys, però les dones ho estem trencant. I ho estem trencant de veritat. Per exemple, aquestes eleccions a les càmeres de comerç han sigut molt doloroses, però nosaltres ens hem presentat soles, sense homes al capdavant de presidencialistes. I ens hem presentat amb la veu pròpia de les dones, dient el que volíem a indústria, a infraestructures, a economia, etcètera, etcètera. Que és l'única manera, perquè ara han tret una nova moda, feu una comissió de dones i parleu-ne. Parleu-ne, jo no vull parlar, jo vull manar i vull participar i vull decidir què es fa amb l'economia, què es fa amb les ciutats. Vam fer un fòrum que va estar ple de gom a gom, que era les ciutats que volem les dones. I vam fer un altre fòrum fa 5 anys sobre què és riquesa i va sortir el tema de la corrupció. I nosaltres, les dones, estem parlant i decidim i fem coses. El que passa és que ens costa moltíssim perquè hi ha, en aquests moments hi ha un rebuig total dels que estan a dalt. O sigui, tenim homes que són presidents de patronals des de fa 40 anys amb la connivència del poder polític. Això és així. Llavors, clar, no volen que entrin les dones perquè les dones entrem a treballar i a transformar les coses. Llavors no volen. Aleshores, esclar, davant d'aquesta pregunta, l'única manera són les quotes. Els únics països que han avançat han sigut els països que han posat quotes. I no només els nòrdics. França, en 3 anys, ha posat dones en totes les empreses. És que aquí el 70% d'empreses... O sigui, Catalunya és un país de pimes, de petites i mitjanes empreses. En totes les famílies tenim petites empresàries, àvies, avis, de comerç... Pues tot ho manen els homes, en les empreses familiars igual, és increïble. Aleshores, això s'ha de canviar, i s'ha de canviar des de dins i des de fora, i encara que hi ha polítiques d'igualtat i una llei d'igualtat que també la van consensuar en el seu moment, però se la passen pel forro. Aleshores, hem de fer bastantes coses, que és
ajuntant-se, complicitats, com ha dit la Núria, passar per sobre d'aquests interessos tan partidistes. Jo crec profundament que les dones podem crear llaços d'amistat i d'avançar en aquest bloqueig total que tenim polític. I després un altre, entrar a totes les institucions. Per exemple, per primera vegada anem dient a tot arreu, el Parlament de Catalunya té la meitat. Té la meitat, però no hi ha cap dona presidenta d'una comissió. No hi ha cap dona que mani. A la taula, que ja el vam renyar al president del Parlament, perquè nosaltres renyem a tothom, el vam renyar, que paritat, nosaltres també, no ens fan cas. Les dones que hi ha són les que estan a sota, les que no manen, les dones de la taula del Parlament. Aleshores, clar, i ja fa molts anys que anem mirant quines són les regidores i, clar, com deies tu, les posen a serveis socials, a educació, que això és important. Però és que el més important són els pressupostos, el més important són els diners. I com es distribueixen els diners, en quina escala de valors. I és aquí on les dones hem de treballar, hem de posar-nos per responsabilitat de la societat, pel bé de la societat, pel bé del futur dels nostres fills. Dolors? Sí. Bé, jo penso que el més important des del punt de vista polític és primer tenir en compte que política no és només la política que es fa a la institució, i torno una mica al que deia al començament, i entendre, no, que gestionar el bé comú i pensar sobre el bé comú i com es gestionen les necessitats d'una comunitat que conviu és una cosa que es fa des del carrer també, i des de les associacions i des de les entitats, i que per tant aquesta mirada col·lectiva sobre com ens hem d'organitzar per funcionar millor i que ha d'incloure la mirada de les dones, i no només perquè participin, sinó perquè tinguin llocs de representació i llocs de poder, s'ha d'extendre a tots els àmbits, i parlo, no? Ja, vosaltres parlàveu a nivell professional d'aquesta escala de vidre, passa amb les entitats també, moltes vegades, no? La gent que més treballa, que estan organitzant les festes, que estan al carrer, són majoritàriament, són homes i dones, però hi ha moltes, moltes dones, i després a les juntes directives només hi ha homes, que són els que es reuneixen amb els regidors, els que van a remenar les cireres quan s'han de prendre decisions en qualsevol procés participatiu. Per tant, primer de tot, jo crec que hem de recuperar el concepte del poder popular, el concepte de democràcia, que no és només votar cada 4 anys, sinó que és opinar i prendre decisions sobre el dia a dia de la ciutat o del país, no? Però en aquest cas, bueno, com a alcaldessa o regidora, doncs pensava més en la ciutat, però seria en general. I sobre tenir opinió, no? Sobre prendre posició sobre els temes, tenir opinió, poder decidir i reivindicar aquests processos de participació, perquè els polítics no es creguin amb el poder que durant 4 anys poden fer el que vulguin, sinó que hi ha d'haver aquesta fiscalització i aquesta participació, doncs, de que decidir com és una plaça i si hi ha d'haver tantes fonts o no n'hi ha d'haver i quin tipus de jocs infantils hi ha d'haver, tot el que té a veure amb l'urbanisme, amb el microurbanisme, el macrourbanisme, ha d'estar en mans de la ciutadania, de la població, d'una manera continuada. Això ens permetria diguem, focalitzar que llavors el paper de la dona aquí l'hem de reivindicar i l'hem de promocionar, perquè tu deies la paritat, i és veritat, la paritat, però amb la paritat no n'hi ha prou. Podríem arribar a tenir un sistema absolutament paritari, però sol no passa, perquè també hi ha, no? Hi pot haver dones que no assumeixin aquesta militància de fer que la mirada de gènere arribi a totes les polítiques i de fer que la representativitat i els espais de poder estiguin també a mans de les dones. Per tant, la segona cosa per mi seria planificar això, és a dir, planificar com podem fer d'aquí a uns anys vista que aquests espais de representació i d'exercici del poder estiguin en mans de les dones. I això és evident que hi ha un context general, que en parlarem totes i ens repetirem, no? Dels referents, no? L'altre dia sortia, no? Els llibres de text, quantes referents dones surten, un 16% crec
d'un 100% de personatges que surten al llarg de l'escolaritat, només un 16%, noms de carrers, vull dir, hi ha infinitat. Estem immersos en un patriarcat que ha invisibilitzat les dones com a referents i que està dient a les nenes i a les joves, tu no podràs, no? Aquest no és el... I ho hem de canviar. Això ho hem de capgirar, i capgirar-ho requereix una planificació conscient. M'ha agradat quan la Maria deia que sobre el poder hi havia un tema amagat, no? Que deies, es parla de la representació, però no es parla explícitament del poder. Doncs potser tot això n'hem de començar a parlar amb totes les lletres, amb tota la ressonància, i ho hem d'explicitar, perquè si no, i torno, ho repeteixo, perquè per mi és molt significatiu, i crec que passa a Badalona, però crec que passa a moltes altres ciutats. Quants anys hem tingut de plans d'igualtat? Hi ha hagut anys i panys de plans d'igualtat, de pressupostos, de regidores d'igualtat, i quin és el que tenim? Tenim dones que tenen grups de dones que algunes s'han empoderat per ser políticament rellevants a l'hora de transformar, però la majoria estan fent un ús de l'espai de dones absolutament continuista i inclús patriarcal, vull dir que s'han encendit s'han inserit a dins de l'estructura, no? Per tant, jo crec que la valentia política que requereix aquest canvi és forta, és molt important i passa, com dic, per un concepte diferent i també per entendre que hi ha una nova manera de fer política que és rebutjada. I perdoneu, i acabo amb això, jo abans ho deia parlant una mica de la meva experiència, però la masculinització de la política fa que actualment els paràmetres que s'entén, ara parlo de la institucional, de com s'exerceix el poder en política, no entenguin altres maneres de fer-ho. O sigui, et diuen que ets inexperta, clar, tu com que no vens d'un partit clàssic, com que tu vens de l'associacionisme, no te n'enteres, no? O sigui, la nova manera de fer política d'una altra manera, es cataloga d'inexperiència, de mala manera de fer-ho, perquè l'hegemònica, la manera de fer política hegemònica és una, és la competitiva, és la de la punyalada per l'esquena, no? És la de decidir les coses en els altres contextos i no la del diàleg, la del consens, i etc. Per tant, crec que la feina que hi ha, per mi, si no es planifica i es dota de recursos, diguem, perquè expressament la tirem endavant, podem passar molts anys parlant-ne, però el canvi trigarà. Núria. Bueno, és que coincideixo plenament amb les dues, expertes, doncs, que han parlat abans que jo. Jo, de fet, només introduiria un nou concepte, que és els espais també de presa de decisió. De fet, també són espais que històricament són molt hostils. Jo, a diferència de Dolors, sí que vinc d'un partit, diríem que clàssic, però són espais, a part d'imminentment masculinitzats, on també els horaris, diríem, que no afavoreixen la conciliació ni la corresponsabilitat de la vida familiar, on es premien actituds masculines i moltes vegades també masclistes, i per tant també és necessari aquesta transformació també tant dels partits com de qualsevol espai de presa de decisions. De fet, això passa tant amb les entitats socials i amb molts espais. Fomentar, com deia l'Anna, aquesta aliança també entre les dones, perquè evidentment nosaltres també necessitem ser visibles amb tota la presa i ser partíceps amb tota la presa de decisions. De fet, analitzant les dades que presentava també l'oficina antifrau, clar, quan veia que només el 23% de les denúncies a l'oficina antifrau eren de dones, també és un fet que preocupa, no? És a dir, per què hi ha aquest biaix de gènere, o fins i tot qui sol·licita informació en l'àmbit de les administracions de la Generalitat en les entitats del sector públic, on només el 26% de les sol·licituds són de dones. Jo diríem que serem, jo crec que coincidirem que serem negatives durant la gran majoria
intervencions que anirem fent. Tanmateix, jo crec que sí que el que puc aportar com a optimista és que, així com fa 4 anys un valor imprescindible de totes les organitzacions era la transparència, de fet teníem per aquí abans la directora general de Transparència, la Núria, jo crec que ara mateix, després de les grans manifestacions massives del 8 de març o reivindicacions internacionals, crec que el valor de la igualtat i del feminisme no pot prescindir cap organització que vulgui ser com a mínim capdavantera en el segle XXI. Per tant, jo que sí que crec que aquesta participació que és tan lenta, ara, en els últims anys, sí que podem dir que està avançant, encara que de forma lenta, d'una forma que no crec que tingui retrocés. Montserrat, l'àmbit judicial, no?, sembla que a vegades està com una mica aïllat i s'escapa de tots aquests plans de foment de la paritat. Com es veu? Què podem fer per evitar que el proper any judicial hi hagi aquella foto, no?, de tots els homes? És cert que el que passa a la judicatura és molt paradigmàtic, de que les dones jutgesses no tenim les mateixes oportunitats que els homes jutges una vegada ja formem part de la judicatura. O sigui, el sistema d'accés sí que hi ha un sistema d'igualtat d'oportunitats, perquè tots hem de passar o bé per un sistema d'oposició, que és la forma d'accés a la judicatura majoritària, on a tothom se li exigeix el mateix, que en definitiva es passa unes proves i, per tant, una vegada superat una determinada capacitat i una determinada formació, esperaries que una vegada dins del cos judicial se't tractés a l'igual que els homes. I això no és així, perquè ja amb els anys que portem de democràcia es demostra que només un 14% de dones, juristes i magistrades, han accedit al Tribunal Suprem. El Constitucional, un 10%. Al llarg dels anys només han format part dones juristes del Constitucional, un 10%. No hi ha cap dona que hagi accedit en més de 40 anys de democràcia a ser president del Tribunal Suprem ni del Consell General del Poder Judicial. I reproduint això, si us digués les xifres dels altres càrrecs governatius a la cúpula judicial, doncs estem igual, un 14% de presidències de Tribunals Superiors de Justícia, un 16% de presidències d'audiències provincials. Per tant, vol dir que el mecanisme de nomenament, que depèn del Consell General del Poder Judicial, és un sistema absolutament injust i que no té en compte, diguem, que les dones ja hem demostrat que quan tenim les mateixes oportunitats els demostrem que com a mínim estem igual de capacitades que els homes. Solucions. Jo, pensant en el que ha passat amb l'avaluació de la llei d'igualtat de fa 10 anys, el 2007 es va aprovar en el Parlament espanyol, he de dir una cosa que la deixo aquí sobre la taula. Allà on el legislador va fer una opció, en aquell moment una opció criticada per un sector de la societat, perquè no s'entenia per què la llei d'igualtat va exigir un canvi a la llei electoral, de forma que en les llistes per poder formar part del Congrés, del Senat, dels ajuntaments, perquè també afectava en l'àmbit autonòmic i també en els parlaments autonòmics, és una exigència legal perquè es va modificar la llei de forma que les llistes han de presentar una participació equilibrada dels dos gèneres. 60-40%, cap dels dos gèneres poden estar i a més fer-ho en forma de les primeres, com sabeu, les que han tingut experiència, bueno, i ho sabem tots, no?, que han d'estar en els primers llocs, aquest 60-40%, per evitar que anessin a parar en llocs de no sortida. Va ser molt criticat per un sector de la societat perquè ens vam dir que el legislador imposa quotes. Han passat 10 anys i jo crec que si féssim una enquesta a la societat espanyola tindríem que reconèixer que tothom conviu molt gratament en veure en els ajuntaments, els parlaments autonòmics i el Senat i el Congrés el que es diu participació equilibrada, que és un sistema paritari sobre la base del 60-40%. Jo crec que ja tothom aplaudeix un sistema, perquè no ens podríem reconèixer
en un congrés de diputats, com passa en la judicatura, a la cúpula judicial, doncs que majoritàriament fossin homes. I les persones que no estaven a favor, resulta que amb els anys, amb aquests 10 anys, reconeixen que va ser una forma de reconèixer que la societat és plural i que, a més, en democràcia no és possible prescindir de la meitat de la societat que som dones. Per tant, per què no, i avaluant aquella part de la llei d'igualtat que en els altres àmbits no va comportar canvis legals, sinó que el que es va fer recomanacions a les empreses, a les administracions públiques, perquè els òrgans de gestió hi hagués aquesta participació equilibrada, hem de convindre que transcorregut 10 anys no s'aconsegui. Per tant, potser és un bon moment per pensar el legislador i per tant els partits polítics, doncs us podeu plantejar que en altres àmbits, si ha sigut bo pels òrgans de decisió en la política, per què no ha de ser bo per altres òrgans de decisió a les administracions públiques? En la meva associació, Jutgesses i Jutges per la Democràcia, a l'últim congrés, hem decidit, i per tant ho portarem als partits polítics, doncs que per poder canviar la realitat de les sales de govern, que són altres òrgans de la judicatura molt importants a cada comunitat autònoma, que estan majoritàriament de composició masculinitzada per dos raons, un perquè hi ha els membres nats són els presidents d'audiència, que la majoria són homes, i a part en les eleccions, les associacions judicials o els independents que presenten candidats també es tendeix a presentar molts més homes que dones. La composició final és sales de govern on s'acorden decisions molt importants, no només per la judicatura, sinó també per justiciables, doncs són majoritàriament masculines. Com canvia això? Doncs que es canvi el sistema d'elecció de la llei orgànica al poder judicial i que per compensar aquest desequilibri que hi ha, que els membres nats, la majoria són, doncs, que les associacions judicials que presenten candidats i els no associats que fan llistes tinguin que fer-ho de la mateixa forma que es fa pel Congrés. O sigui, llistes, digue-li cremallera o amb participació equilibrada. És a dir, que poso sobre la taula el que potser és el moment que el legislador es plantegi ampliar els efectes de la llei d'igualtat i anar a mesures legals on s'introdueixi la paritat per llei. L'única manera. Ho teniu obert. Ara sí que us demanaré brevetat en les respostes, malgrat que són molt interessants. Una de les preguntes que la Dolors ho començava a apuntar, no? La idea de que les dones en associacions fan molta feina i llavors qui va a parlar amb la premsa o qui se'n va a parlar amb el regidor és un senyor. Per exemple, hi ha estudis que ho han detectat en altres àrees, com per exemple l'àrea universitària, és a dir, a la universitat, qui fa el treball reproductiu a la universitat acostuma a ser dones, és a dir, qui s'esmerça més a les tutories, qui fa un treball més logístic, etc., són les dones. I això fa que a la universitat, doncs, els homes tinguin més temps per dedicar-se a la recerca, que és al final, no, a l'hora de demanar beques o fer punts, el que et compta. Vosaltres creieu que aquest treball, aquesta divisió sexual del treball, no, fins i tot dins de l'àmbit de la feina reproductiva, també és... com s'articula amb l'exercici del poder? Comencem per la Núria. Jo crec que és un àmbit on evidentment doncs, passa el mateix que la resta de les professions, l'única és molt visible. De fet, tenim ara un cas molt totalment un exemple, doncs, dos recercadores en l'àmbit també del càncer, on fins i tot a nivell dels mitjans ni se les anomenava. Vull dir que ja no tan sols hi ha aquesta diferència, sinó les que arriben a l'àmbit doncs, de la recerca a nivell professional se les torna a invisibilitzar. Jo crec que evidentment doncs, mesures de corresponsabilitat també doncs, aquí ho veiem doncs, al llarg de la vida
laboral també en l'àmbit de l'acadèmia i en l'àmbit de la recerca és molt difícil encara avui en dia aquesta compaginació, i aquí doncs perdem molt talent femení que no podem prescindir. Per tant, també fomentar mesures de corresponsabilitat dintre la pròpia, de les pròpies universitats, horaris també doncs, corresponsables, no? Evidentment doncs, això afecta, no és una mesura només de les dones, però afecta d'una forma negativa específicament a les dones, i evidentment doncs, també doncs, visibilitzar totes les dones que tenim a l'acadèmia en qualsevol àmbit també de presa de decisions. Montserrat? Sí, jo fa 44 anys que vaig deixar la universitat, però tinc una filla que és professora i m'explicava que efectivament això que ens preguntes és així. Vull dir que la majoria de professores s'han dedicat més a lo que és les tutories, les classes, perquè la recerca necessita normalment més temps, em deia ella, més temps fora de la universitat, vull dir, i aquí és on ve el problema de que l'etapa de les maternitats o de la cura de persones grans o d'altres familiars que normalment assumeixen les dones abans que els homes, doncs tenen un impacte molt important en la vida professional doncs, de les professores d'universitat que ens pregunten. És veritat que em deia que aquesta realitat doncs, també està canviant perquè hi ha moltes professores que no renuncien a poder tenir la seva progressió acadèmica i per tant també fan recerca. I la recerca saben que és molt important dins de la universitat perquè és el que puntua, és el que et dona punts. I el problema és que en canvi l'altre doncs, no puntua a l'hora d'avaluar-te en els setzenis i tot el que després necessites per passar a altres esferes. No? Llavors ella em deia, i jo ho comparteixo, primer s'ha de visibilitzar que les tasques de docència i de tutoria dintre de la universitat tenen igual d'importància que la recerca, però no ignorant que la recerca per les universitats és molt important perquè és el que els fa créixer, doncs s'ha d'introduir factors de que es pugui valorar a les dones i homes que estan en situació, els homes seran un percentatge minoritari, però també és important quan no, anem parlant de corresponsabilització, doncs hi ha homes que ja ho estan fent, doncs el que es pugui, diguem, tenir en compte, vull dir que si en el setzeni que es computen els mèrits d'un professor o professora doncs has estat 5 mesos per maternitat, doncs que es pugui allargar aquest setzeni, aquests mesos que tu no has pogut produir o dedicar-te, diguem, a la recerca com les altres persones, no? I després també estic d'acord amb la Núria quan ha dit, clar, per les dones ho sabem, normalment doncs, tenim dues feines, la professional i la de la cura dels fills o la cura de les persones grans, i aleshores compatibilitzar això passa, entre altres coses, per exigir aquest canvi que ja Europa s'ha tingut, no? El canvi d'horaris, que es facin les reunions a primera hora del matí i no a partir de les 6 de la tarda, no? Que les dones ja estan pensant doncs, amb altres coses que han de fer, i per tant són coses fàcils, que és bo que el sistema es vagi plantejant, perquè no suposen un cost econòmic i que en canvi suposen canvis culturals, però que es tracta d'adaptar-ho. No? I a l'àmbit judicial també hi ha aquesta divisió de treball? Vaig mirar els números ara fa 2 o 3 dies per tenir-ho clar, que no deia cap xifra, i resulta que el 90% de les persones que estan en excedència a la judicatura per cura de fills i un percentatge molt poquet per cures de familiars grans, el 99% són magistrades, són jutges. És una realitat, jo ho dic aquí, ho he dit així. I bueno, jo conec dos companys que és veritat que han nascut els seus fills i han fet això i tothom els felicitava, bueno, han fet això de demanar l'excedència aquesta per cura. I esclar, eren com uns herois perquè la judicatura era impensable, però diu les xifres del Consell General del Poder Judicial, un 99% de les que estan en excedència són dones. Dolors? Sí, en general jo crec que el que caldria és que el tema del sosteniment de la vida passés a ser hegemònic en el discurs i que deixés de ser com encara és ara, tot i que és cert que ha començat a estar, no?, en el relat polític, en el relat del dia a dia,
una miqueta més que fa uns anys, però continua sent una cosa privada, no? que li passa a cadascú, que doncs ara resulta que tens una criatura o que tens la criança, com si estés deslligat de la vida mateixa, no? I de la vida comunitària. I crec que aquí, de la mateixa manera que bueno, aquest canvi de relat que deia la Maria abans, de deixar de dir per què les dones no participen i dir per què els homes hi són, no? I o sigui, no, posar la responsabilitat en els homes i no en les dones, doncs aquí jo crec que el pes no hauria de ser, o sigui, hauria de ser un canvi, diguem, mental, un canvi de paradigma en el que el sosteniment de la vida com a espècie, no? Com a societat, el poséssim en el centre del debat i en tot cas tot s'anés articulant per fer-ho possible i no al contrari, no? I concretament en el cas de la política i en la política local hi ha petites mesures tan senzilles com per exemple poder seguir un ple electrònicament, no? Per mitjans electrònics. Nosaltres vam tenir el cas d'una regidora i que bueno, no ens en vam arribar a sortir, no? O sigui, és com tot molt complicat perquè és una excepcionalitat, hauria de ser lo normal. La tecnologia està prou avançada, l'administració electrònica a més ara doncs és ja una obligació. Hi ha moltes coses que perfectament es podrien fer sense el fet presencial. En aquest cas posava l'exemple aquest de la presència en un ple, eh? Però hi ha altres coses. I l'altre que em sembla també molt important i que també lliga una mica quan parlàvem abans de si hi ha unes regidories que són més, que es pensen més que les han de dur dones o homes, no? Que és aquesta transversalitat de que totes les polítiques, totes, estan lligades al sosteniment de la vida, a la criança i a la conciliació, sigui amb criatures, sigui amb gent gran, amb persones dependents, persones malaltes, amb tot, la mobilitat, la supressió de barreres arquitectòniques, com són la seguretat en l'urbanisme. I un exemple, no? Nosaltres vam fer tarificació social per les escoles bressol, per exemple, i aquesta mesura, no, que es feia des de, no, des d'educació i pensant en una fiscalitat més justa, té uns efectes dominó molt, molt grans respecte a la possibilitat d'alliberar que moltes dones amb molt pocs recursos poguessin estar disponibles per formar-se o per entrar en circuits de mercat laboral, cosa que si les escoles bressol municipals mantenien el preu que tenien, faig un petit apunt, no? En el mandat anterior al nostre, la Generalitat va deixar de sostenir amb fons públics les escoles bressols municipals i, per exemple, doncs, l'alcalde Albiol del Partit Popular va decidir que pujava el preu de les escoles bressol perquè, si no, perquè no representin una merma pel pressupost municipal. I nosaltres el que vam fer va ser implantar la tarificació social, que volia dir que hi havia famílies que podien estar pagant 20 euros a lo millor al mes, perquè si eren famílies absolutament vulnerables, sense recursos o amb recursos mínims, o fins i tot la gratuïtat, i o sigui, tothom pagava el mateix tant per cent respecte a la seva, als seus recursos propis, no? Aquesta mesura repercuteix i tot, la mobilitat, si la mires en clau de gènere, qualsevol política pública que faci un municipi pot facilitar la vida per facilitar la conciliació, el fet de tenir espais d'acollida, no? En qualsevol reunió, per criatures o per persones dependents. És un canvi de mirada que jo crec que hem d'impulsar i concretament també hi ha alguns petits canvis legislatius i de funcionament per poder exercir el càrrec de regidor o regidora d'una manera més fàcil. Anna, la qüestió de la divisió sexual en l'àmbit sí, econòmic. A veure, lligant un moment amb el que deies, totalment d'acord, l'últim estudi que hem fet a l'Observatori de l'Empresa Economia és el de les guarderies, el de les escoles bressol. O sigui, una societat que no té escoles bressols gratis per la gent que ho necessita, és que a mi que em parlin de polítiques d'igualtat, és que fa riure. O sigui, si les dones no poden anar a treballar perquè les més vulnerables no poden pagar les escoles bressol, és impossible, això és bàsic, vamos, és bàsic, no? El que dèiem abans dels pressupostos.
Per tant, i a més, en aquest estudi que estem fent, que ja està acabat, estem demostrant això, que les escoles bressol és lo importantíssim perquè hi hagi un salt important en què les dones siguin independents econòmicament, que treballin i canviar aquesta deriva que hi ha de la pobresa en femení. Perquè l'índex d'igualtat de gènere que vam fer nosaltres, el 39% de pobresa és sobretot en clau és femení. Bé, llavors això que deies és molt important una mica de història, o sigui, a Europa, després de la Segona Guerra Mundial, es van organitzar perquè les dones i els homes es corresponsabilitzessin dels dependents i organitzessin la societat per realitzar-se professionalment, treballar i compaginar amb la vida privada. Aquí no ho han fet, ni ho volem fer. No hi ha voluntat política. Jo estic farta d'estar a comissions, de canvis d'horari, de no sé què, de no sé quantos. Ni es vol ni volen. Jo he parlat amb presidents del govern, vaig parlar fins i tot amb el rei un dia que em va tocar en una taula. I no volen, diuen que no, i ja està. Llavors, si no volen, no ho faran. O això, o som les dones que ho imposem, o és impossible. Llavors, se segueixen fent les reunions a les 6 de la tarda, els sopars a les 10 de la nit, els discursos a les 12 de la nit, i les dones estan amb els crios. I mentre que hi hagi això, les dones que tenen seny, és més important estar amb bebès que no estar allà, entre elles diuen perdre el temps, que jo crec que no, però bueno, però diuen perdre el temps perquè, clar, entre una cosa o l'altra doncs han d'estar amb els seus bebès. O sigui que o fem un canvi radical i organitzem la vida d'una altra manera, com la tenen a tots els països, però a tots, fins i tot a Itàlia, tenen uns horaris diferents, uns horaris europeus. Aleshores, és això. Però després també són el canvi cultural. Hauríem de fer un gran pacte de dir, bueno, doncs organitzem la societat d'una altra manera. Però després el canvi cultural. Tot això que explica, que proposaves, això que deies de les universitats, clar, o sigui, la norma és la que han decidit els homes, el sistema patriarcal, i ja els hi va bé així. Per exemple, ara ho comentàvem amb la Núria, no és només aplicacions de presentar estudis, és anar a congressos, és viatjar pel món. Tot això puntua. I les dones tenen fills. Bueno, és que jo de vegades em poso radical i dic, bueno, el dia que decidim no tenir fills i el dia que decidim aquí fem la revolució, bueno, doncs aquell dia canviaran les coses, perquè mentrestant no veig. Exemple concret, les orquestes. Fins a que no es va decidir posar una cortina negra i que les dones i homes que venien a tocar no se sapigués si és dona o home, no van entrar dones a les orquestes. Coses d'aquestes. Per què? Doncs perquè ho sabem. El canvi cultural és molt important. És tan important, que ja ho deia l'Einstein, que és més difícil que aprendre la teoria de la relativitat. I estem educats en aquesta, tant homes com dones, en aquests patrons patriarcals i en aquests patrons culturals machistes que ens traicionen. Llavors, s'està exigint en tots els països europeus que els tribunals siguin mixtes. Canviar aquestes normes que venen de molt lluny. Per què és més important anar fent investigacions que tenir realment unes bones tutories amb l'alumnat, o fer que funcioni la universitat. Per què? I llavors hi ha un últim punt. S'han fet estudis que de tot arreu hi ha, fins i tot a la Harvard, que les empreses amb més dones en els llocs de direcció són més humanes, tenen més rentabilitat, guanyen un 10 i un 15% més de beneficis només en un any, etcètera, etcètera. Tot i així, ni n'hi ha ni les volen. Però a Catalunya, amb els últims 5 anys, els que estan a sota dels que decideixen, hi ha 350.000 dones i 230.000 homes. Ha pujat el nivell aquest que diem executiu de dones amb moltes carreres, que són les que fan funcionar les empreses, les institucions i les administracions públiques. Estan molt ben preparades i fan funcionar, però no manen, no decideixen. Vol dir que estan ben preparades, que podrien manar, que podrien decidir i que haurien de decidir i que anirien millor les coses. No me'n recordo mai. Et queden dues últimes preguntes i passem al torn de preguntes. Avui s'ha parlat sobretot de corrupció, no? I una de les coses que quan es parla de corrupció és el càstig, no? I segons diversos estudis, quan una dona comet una infracció és més castigada, rep una pena més alta que un home. I de fet tenim casos en la política com el cas de Dilma Rousseff, no? Que se li va fer un impeachment per un cas de corrupció i resulta que bona part del govern
que el va substituir estava tant o més ficat en casos de corrupció. No? També sabem, no, que casos d'estudis com dels Premis Pulitzer, que les dones han d'estar més preparades que un home per guanyar un premi com el Pulitzer. Per tant, tenim que per entrar a algun lloc has de demostrar més mèrits i si cometes un delicte o a vegades si comets un error et castigaran més. Per tant, la pregunta és com influeix això a l'hora d'exercir poder, no? I si això us ha, aquesta idea de que us penalitzarà més a l'hora de desenvolupar els vostres projectes, us ha influït a l'hora d'exercir poder. Comencem per la Montserrat. Jo crec que una cosa és la penalització, diguem, social i política que que la societat fa quan una dona ha estat en un àmbit de poder i s'ha equivocat, doncs sembla que hi ha com un rebuig o una crítica social i política més gran, potser perquè hi ha aquesta qüestió cultural, no? Que aquests patrons culturals que estan molt... està molt interioritzat en societats que encara els patrons masclistes doncs, estan molt presents. Segurament és per això que se les penalitza més en la crítica social i política quan una dona exercit el poder i s'ha equivocat. Potser per aquesta qüestió de sempre estar exigint doncs, que demostrem que tenim, diguem, que som capaces de fer professions que una vegada sense donar les mateixes oportunitats que els homes hem demostrat que com a mínim tenim capacitats iguals per fer-les. Ja no sé si millor o pitjor. Això la història, amb la història ja en parlarem i potser hi ha després alguna altra pregunta que en podem parlar. Però en tot cas ja la vida està plena d'exemples que en totes les professions hem demostrat que quan se'ns dona les mateixes oportunitats com a mínim la capacitat de fer aquella professió doncs, correctament, doncs crec que això ja no es pot posar en qüestió. Ara sembla que quan t'equivoques, doncs aquí la crítica és més forta. En canvi, no tinc clar perquè, almenys a Espanya, jo no conec doncs, cap estudi que avali ni cap a nivell científic, diguem, que a nivell judicial a les dones, si cometen una infracció penal, doncs siguin més castigades, més aviat jo crec que és al revés, vull dir, però això ja no puc quantificar-ho, però de la meva experiència que porto 33 anys a la judicatura, doncs he de dir que precisament segurament també per un tema cultural pot ser, però vull dir, el poc índex de dones acusades que venen en els nostres jutjats i tribunals, que aquesta és una altra, algun dia es tindria que fer un estudi sociològic de per què les dones en tots els àmbits de la delinqüència doncs, el percentatge és tan escàs en relació als homes investigats i acusats. Perquè és molt fàcil dir que en delictes, per exemple, violents, no sé, es coneix molt poques dones atracadores de bancs, no? O es coneixen des de l'algú violadores i abusadores, vull dir, pots tenir l'explicació de que les dones no han sigut formades per la violència, no? Perquè no hem anat a la guerra i mentre els homes se'ls preparava per la guerra, doncs nosaltres se'ns preparava per la cura dels fills i de les persones grans. Però és que amb altre tipus de violència, ai, de delinqüència, que no té res a veure doncs, amb la violència, resulta que el percentatge de dones que per alcoholèmia venen als nostres tribunals és un percentatge petit, com ho és també en delictes econòmics, com ho és en tràfic de drogues. Vull dir, algun dia es tindria que fer doncs, algun estudi de per què aquesta realitat és absolutament objectivable amb les estadístiques judicials. Però en tot cas, les que sí, finalment estan en una banqueta d'acusats i se'ls considera culpables d'algun delicte, crec que més aviat no només desmenteixo que tinguin més pena que els infractors homes, sinó que inclús ja segurament per un tema cultural doncs, que més aviat tens com un sentiment més, no diria pietista perquè no seria la paraula, però sí més benigna, vull dir, sobretot bueno, delictes econòmics és... és molt habitual trobant-se amb aquest tipus de discurs que hem vist a la televisió, no? D'algunes de les dones que en temes de corrupció, per exemple, doncs diuen no, és que jo firmava perquè
perquè el meu marit doncs em deia tal, però no tenia cap capacitat de decisió, no tenia cap capacitat de canviar les coses. Bueno, hi ha casos que no es prova una altra cosa i segurament la seva participació doncs, porta que les penes siguin normalment inferiors. I de fet era això, l'estudi als Estats Units en l'activitat econòmica deia que se'ls castigava més, però llavors efectivament en l'àmbit judicial sí que es deia que l'esto lo lleva mi marido anava molt bé. En canvi, si l'home deia esto lo lleva mi mujer, acabava el trullo també. Pressions a l'hora d'exercir el poder, Núria. L'estereotip, no? El fet que les dones esteu sí, més al punt de mira. És un tema general, vull dir, passa en l'àmbit judicial, però evidentment passa en l'àmbit polític, quan la dona o les dones en general estan en un àmbit de visibilitat màxima, és aquí doncs, on se les qüestiona, on se les penalitza, recrimina fins i tot la forma de vestir, que en els homes evidentment no es fa, i en canvi de com vesteixen, quin és el seu lideratge, també lideratges més feminitzats es titllen doncs, de tous, de, doncs, que el que té prestigi és el lideratge masculí, mentre que lideratges doncs, més feminitzats o més alternatius doncs, són titllats de tous o de que no porta les regnes o del municipi o doncs de l'àmbit de poder, i evidentment això té un impacte increïble perquè evidentment doncs, com a dona tu no vols posar-te en un espai tan fràgil, no? On se't tilli, mentre amb ells doncs, no se'ls tilla ni se'ls perjudica de cap manera. O fins i tot doncs, no sé, el tema doncs, se'ls pregunta a les dones en l'àmbit de la política si tenen fills, se les qüestiona per si en tenen o fins i tot per si no en tenen, aquesta pressió que suporten les dones amb ells no els afecta de cap tipus perquè no se'ls qüestiona ni de fet se'ls hi pregunta. Anna? Sí, sí, pressions moltíssimes i conec molts casos, els conec molts. I a mi mateixa, ara puc explicar l'experiència de la Càmera de Comerç, doncs sí, no se'ns ha pressionat, no, se'ns ha amenaçat. I una per una, de les que es presentaven. Bueno, i evidentment a mi em van fotre fora, perquè revolucionava les dones. Però els altres pobres que es presentaven, bueno, però descaradament, o sigui que... Això a part de la penalització que estava explicant la Núria, social. Aquesta on va? Aquesta què vol? Que és ambiciosa. Bueno, escolta, que és ambiciosa, que són ambiciosos els homes. Que és dolent ser ambiciós socialment o ambiciós per transformar el que està tan malament? No? O sigui que sí, i tant que sí. I hi ha pressions. Aquestes que he explicat ara són molt bèsties, però n'hi ha de molt sutils. De molt sutils. I totes les dones que estan intentant fer carrera professional a les empreses privades, si no fan i es mimetitzen amb les normes i les regles del joc que hi ha allà instaurades, que són totes masculines, reben pressions, d'una manera o una altra. I si són guapes, assetjament sexual. Això és així, i s'ha d'acceptar. Llavors, per això jo sempre dic, és molt difícil el que estan fent les dones, i s'ha de valorar molt, i estan treballant a nivell d'organitzacions, a nivell de fer una gran revolució de la societat i a nivell del seu treball a dins de les empreses i de les seves carreres. Dolors? Bé, jo com he comentat abans, quan analitzo tant el tema de les pressions com el tema del càstig, que per cert que bueno, m'he escoltat amb molta atenció la intervenció de l'Aina Gallego, perquè m'ha semblat molt interessant, no? De vegades ja dic, no sé diferenciar o no sé fins a quin punt quines són pel fet de ser dona, no? I quines són pel fet de ser de la nova política, d'aquesta política d'esquerra transformadora, és a dir, que jo intersecciono amb moltes coses que sumen, no? I per tant, algunes no necessitaria més anàlisi per poder identificar si són per un motiu o són per l'altre. Jo m'he passat a bona part del mandat dient que ser amable no vol dir ser feble, perquè d'alguna manera una de les pressions que jo he tingut
és perquè havia d'exercir l'autoritat d'una altra manera, no? O sigui, era com que no, la manera com exercia, d'una banda, no agradava a un sector de gent que li semblava doncs, que no era l'estàndard que tocava. No? D'altra banda, per exemple, és evident que amb un cos com la Guàrdia Urbana hi ha hagut una part molt important de personal, i no només a la Guàrdia Urbana, també a altres persones dins de l'Ajuntament, tècnics sobretot, que el fet que la CAP sigui una dona, doncs, diguem que manifesten reticències importants a acceptar l'autoritat, no? És a dir, jo m'he plantejat moltes vegades que hi ha hagut coses que no s'han fet per més que les hem dit, que les hem decidit i que les hem manat i no han passat, que se m'han qüestionat i he pensat, això ho qüestionarien? Ho haurien qüestionat amb un alcalde home? M'estranyaria, no? M'estranyaria. Per tant, també aquí podríem entrar en un altre tema, que és si la manera, la jerarquia, en què, o sigui, el sistema jeràrquic en què funciona un ajuntament, amb l'accés de protagonisme que se li dona a un alcalde o alcaldessa, si és el que ens agrada o no. En tot cas, nosaltres, com a exemple de nova política, entràvem amb ganes també de transformar aquest rol i, evidentment, no vam poder perquè és una cosa que està establerta i que si no ho fas, llavors, i aquí ho explico una anècdota, no? Al començament, els consells d'administració de totes les empreses públiques, jo era l'única dona, perquè majoritàriament els consells d'administració de les empreses públiques, tots els regidors assignats són homes, i jo com a alcaldessa era la presidenta, però si no, si hagués sigut un alcalde, no hi hauria hagut cap dona, no? I al començament, doncs jo, amb aquesta idea, no?, de nova política, de fer les coses diferent, no m'agradava seure'm al lloc que em tocava, no?, que era el cap de taula d'aquestes taules, no?, que hi ha un lloc presidencial pel president i me'n vaig adonar de seguida que ho havia de fer, i a més ho havia de fer amb llenguatge corporal, perquè si no, dona i d'Esquerra Transformadora, si no m'asseia i no escenificava que jo era la presidenta, vamos, és que allà se'm menys tenia, però d'una manera gairebé se m'invisibilitzava, no? Bé, podria explicar moltes anècdotes, crec que no és el cas, però en tot cas sí aquesta reflexió que ja dic que no sé fins a on pesa més el fet de ser dona que el de ser d'un representant d'una manera nova de fer política, però el que sí que puc dir és que l'exigència i l'agressivitat en l'exigència, tant per part dels moviments sindicals com inclús els moviments socials de la ciutadania, l'agressivitat a les xarxes respecte a la qualificació, com es jutja, no?, les coses, és espectacularment superior, ha estat espectacularment superior que en el mandat anterior i que un cop se'ns va fer la moció de censura. Analitzar què hi ha aquí de càstig per ser dona i per representar el que represento seria segurament una cosa interessant. Una última pregunta i obrim el torn de preguntes del públic. Aquesta pregunta la faré diferent per la Montserrat, perquè m'interessa molt el que parlava la Maria de la Fuente sobre una visió del poder, que parlava dels lideratges de Greta Thunberg i també de Carola Rackete, i el tema de la perspectiva del poder per consolidar, no?, com un deure, no? I, per exemple, la primera ministra de Nova Zelanda, la Jacinda Ardern, ha anunciat que farà un pressupost basat en 5 categories de benestar dels ciutadans i no pas en indicadors vinculats al creixement econòmic. Què creieu que ens diu això de les noves maneres d'exercir el poder per configurar les polítiques públiques? Núria. Bueno, jo crec que, evidentment, doncs, són noves maneres també d'entendre de la societat i la configuració també dels espais públics, posar al centre les persones i deixar de veure el món també amb aquesta percepció més economicista del món, no? Jo crec que centrar-nos també, doncs, en aquesta cura de les persones ha de ser positiu també per tots els ciutadans,
i evidentment doncs, hem de fomentar lideratges d'aquest tipus. Bé, jo torno amb una experiència pràctica. Des de l'Observatori de l'Empresa Economia, que cada any hem fet un fòrum, cada any hem reivindicat que s'ha de canviar el PIB. El concepte del PIB, estem en contra del concepte del PIB, perquè és només el creixement econòmic d'uns quants. I creiem que ha d'haver-hi un PIB del benestar social de les persones i posar el tema de les persones, la creació de vida i la cura de la vida al centre de la societat. I per tant això hauria d'estar en els pressupostos com a valor important d'una societat. Dolors, com es pot fer això des dels pressupostos municipals, per exemple? Bé, nosaltres vam fer l'experiència de posar una quantitat molt alta a participació i penso que fer això d'una forma sostinguda, en el nostre cas, com que només se'ns va deixar governar 3 anys, no hem pogut acabar d'arrodonir-ho, no? Però demostra que quan tu comparteixes amb la ciutadania aquesta responsabilitat de decidir en què hem d'invertir els diners, afloren moltes necessitats i moltes coses que potser no sortirien si senzillament ho decidissin només les persones que estan en la institució exercint el seu càrrec. No? I penso que també vam tenir l'experiència pràctica, vam fer un canvi de model de seguretat molt important, que es basava en la prevenció planificada, en la proximitat i no tant en la part repressiva que representava el model anterior a quan nosaltres vam entrar a la ciutat. I el baròmetre, no? la demoscòpia ens deia, el baròmetre municipal que mesurava el grau de satisfacció de la ciutadania ens va dir que a maig de 2018 havia augmentat en positiu la percepció de seguretat. No? Llavors, jo crec que sí que la manera de fer política, amb la manera com es gestionen els pressupostos i amb la manera com enfoques les polítiques concretes, no? D'això de posar la vida al centre i de donar resposta als problemes de la ciutadania, on ser feliç passa a ser també un paràmetre que es té en compte, crec que realment satisfà i reconcilia una miqueta la ciutadania amb aquesta percepció que abans també sortia de que la política, no? Tot és corrupció, tot és un desastre, i no respon als interessos del bé comú. Jo crec que es pot fer molt, però també, i dic en paral·lel, també es pot fer molt per tot el contrari. És a dir, un bon màrqueting electoralista que pot girar-ho, no? Pot girar totalment i pot fer que la ciutadania, siguin quines siguin les polítiques que estàs fent, entri en el discurs o compri els relats aquests, doncs, de que des de lo municipal doncs no s'està fent res més que una gestió corrupta, una gestió fraudulenta. No? Per tant, penso que allò de pensar globalment i actuar localment, crec que realment des dels municipis es pot fer moltíssim, és un lloc que s'ha de cuidar molt perquè es pot fer política de transformació en positiu i en negatiu. Montserrat, arran de casos això, com una altra vegada de la manada, moltes juristes feministes van posar també el focus a que la justícia no només havia de ser punitiva, o tenir un model, no?, de càstig, sinó que també hauria de ser restaurativa i també una finalitat més preventiva. Què n'opines? Cert que jo crec que són complementàries perquè no es pot defensar els drets de les persones exclusivament doncs, amb un sistema penal pensat en el càstig i perquè, entre altres coses, la reparació de la víctima i també la rehabilitació social dels condemnats doncs, són eixos molt importants socialment, però a part també constitucionalment així està configurat, vull dir, va unit perquè una de les finalitats de la pena precisament és la rehabilitació de les persones condemnades per delictes, però a més també la reparació del dany causat doncs, a les persones que... I jo crec que són sistemes complementaris, on de vegades efectivament en la història no, s'ha desdibuixat molt la part important de la reparació i la part també de la rehabilitació i sobretot la prevenció. La prevenció és important. No? Tot el pressupost que puguem
doncs, dedicar a com prevenir que les persones doncs, cometin infraccions penals, doncs, és bo per tothom, perquè efectivament quan ja s'ha comès el delicte ja hem arribat tard, no? Per tant, totalment d'acord. Qüestió diferent és que aquesta pregunta es fa en un moment que hi ha un debat a la societat respecte als delictes de caràcter sexual, en un moment en què per les dones i pel moviment feminista té una importància cabdal doncs el tema de la protecció de la llibertat de les dones en relació a la seva llibertat sexual, la llibertat de decidir, per tant la llibertat a no ser agredida sexualment. És veritat que hi ha un debat per un sector feminista molt important o molt majoritari a favor de canviar el Codi Penal perquè es considera que està mal configurat els delictes que protegeixen la llibertat sexual de les dones. I ho dic perquè ve lligat amb el que em preguntaves, que no crec que el moviment feminista, que majoritàriament doncs, està demanant doncs, aquest canvi que jo comparteixo, a part d'un canvi de mirada dels jutges que jutgem aquests delictes, doncs no crec que estiguin demanant, i de fet crec que ningú demana, ni tampoc des dels partits polítics, un sistema punitiu més alt, tampoc en els delictes de caràcter sexual. El que es demana és una configuració diferent i que acabi aquesta configuració en el Codi Penal de que es considera abús sexual, encara que hi hagi, encara que no hi hagi consentiment i hi hagin penetracions, siguin anals, siguin vocals, es considera abús sexual i no violació quan no hi ha hagut violència ni intimidació. Per exemple, drogant en una discoteca doncs, a una noia jove i per tant en un ja moment de no tenir coneixement, doncs aprofitar perquè hi hagi una violació d'un, de dos, de tres, de quatre agressors, encara que nosaltres ens creiem a la víctima i condemnem, no podem condemnar per violació, encara que hagin hagut 13 penetracions sense consentiment, perquè el Codi Penal, si no hi ha violència ni intimidació, doncs es considera que això és abús sexual. I hi ha una divergència ara socialment del que la societat entén per abús sexual, que són els tocaments, i reservar a que és violació tot el que, quan hi hagi accés carnal sense consentiment, i graduar les penes en funció si hi ha hagut o no violència o intimidació, en què llavors, clar, la conducta, diguem, és més greu o el perjudici per la dona agredida pot ser més greu. Ho dic perquè crec que el debat ara no és un sistema punitiu més elevat, sinó que en aquest àmbit concret dels delictes de caràcter sexual, ja que estan en el carrer i és molt important definir-se, doncs jo sóc de les juristes que defenso que el Codi Penal s'hauria de modificar. No per elevar penes. Doncs moltes gràcies, un fort aplaudiment per les ponents. I... Doncs ara obrim el torn de preguntes, si algú vol fer una pregunta, és el moment. Sí, val. Molt bé, m'agrada la decisió. Sí, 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 però jo escolto. No, mira, no volia fer cap pregunta, em presento. El meu nom és Maria Hernández, sóc estudiant de quart de Criminologia des de la Universitat Oberta de Catalunya i m'ha agradat molt tot, però hi ha hagut una cosa que no l'he pogut suportar. M'ha agradat molt tot i va parlar Anna Mercader. Vostè ha dit una cosa que jo estic molt sensibilitzada, que és l'assetjament sexual, són comportaments agressius d'abús o violació sexual, que quan les persones, en aquest cas maques o que siguin, han d'acceptar el fet que hi hagi assetjament sexual. Per què ho hem d'acceptar? No. Ha dit, s'ha d'acceptar que hi ha assetjament sexual. És com algo que s'ha d'acceptar. Sí, es pot reproduir perquè a més ho he apuntat. Podria ha sigut un lapsus de vocabulari o de forma de parlar. No, filla meva, no. Bueno, es pot reproduir. Bueno, doncs jo parlo que... Bueno, aprofito, imaginem
que ha passat així. Jo penso que quan les persones, les dones, han de, entre cometes, s'ha d'acceptar la societat que passa això, és a dir, el fet de que passi això, jo trobo que això s'ha de denunciar, que no s'ha d'acceptar. Acceptar que passen aquestes coses és com donar-lo per bo. És la impressió que jo he rebut quan ha parlat d'aquest tema. A veure, que sé que no ho ha dit d'aquesta manera, però la manera de vocalitzar-ho... Bueno, com és, per al·lusió... Podem equivocar-ho jo, silenci, però és com ho he rebut. A veure, jo estava explicant, m'han preguntat si hi havia pressions. Sí. Jo he explicat que no només pressions socials i pressions de tot tipus, sinó que en l'empresa privada i en les organitzacions econòmiques i financeres hi ha pressions sútils, directes i amenaces. I també hi ha agressions sexuals. I què s'ha d'acceptar? Que s'ha d'acceptar? No que s'ha d'acceptar l'agressió. No, per favor. A veure, jo porto... faré 70 anys... A veure si m'explico bé, que no que s'ha d'acceptar això, sinó que s'ha d'acceptar conforme bueno, que passa això. No, jo... Podem, jo crec que ho he denunciat, perdona, i ho he denunciat, com també denuncio que, ja que acabem amb el tema, que resulta que no hi ha hagut suficient valentia pels sindicats, ni pels partits polítics, ni per ningú, de que quan hi ha un cas d'aquests... es penalitza, es punitza i es treu. I es treu a la taula. I els últims casos els tenim a la CUP. O sigui que aquí hi ha per tothom. O sigui que, i el poder... Podria haver sigut una manera d'entendre, però clar, ha sigut aquesta manera de parlar que dius... No, jo crec que... S'ha de reconèixer. S'ha de reconèixer, ara sí. Clar, s'ha de reconèixer. Seria per mi... Sí. Ah, i de fet el meu apunt vol s'ha de reconèixer. Puc afegir, per la paraula acceptar o reconèixer, em sembla interessant el debat. Una tonteria, un moment, sisplau. Ho generalitzo amb un tema que no he tingut ocasió de comentar, però que em semblava molt important, que és que justament la falta de consciència i el no reconeixement és una cosa, abans hem dit, l'auge del feminisme ens dona molta esperança, ja no hi ha volta enrere, però jo també dic que hi ha molta gent que encara no ho reconeix. Nosaltres a Badalona no hi havia pla d'igualtat, no hi havia pla d'igualtat intern, i el vam haver de fer, i ens vam trobar que moltes treballadores, quan se les encastava, eren reàcies i fins i tot deien que no calia un pla d'igualtat perquè no reconeixien que hi hagués desigualtat. Moltes vegades s'invisibilitza la desigualtat en alguns entorns, si no l'has viscut molt directament i no t'ha frapat, hi ha moltes persones que no la veuen. No? I ho deia, aprofito que no té res a veure amb el que has dit, però com que hem entrat en aquesta casuística entre la paraula acceptació i reconeixement, crec que hem de ser conscients també de que sobre la consciència feminista i la consciència de la desigualtat hi ha una falta de reconeixement, perquè hi ha molta gent que no té encara, o sigui, hi ha molta gent que té una hipersensibilitat i un hiperreconeixement, però també hi ha sectors de la nostra societat, també moltes dones, que no reconeixen això. I abans ha sortit a la taula, no recordo qui ho ha dit, però jo m'he trobat pel carrer amb moltes senyores que em diuen, bueno, ya casi que paremos un poco con tanta igualdad, que nos estamos pasando. No, ho dic perquè és una realitat i hem de reconèixer que no podem seguir treballant i no podem planificar bé aquest gran canvi si no reconeixem que hi ha uns sectors de la nostra societat que no tenen aquesta capacitat de reconeixement i de vegades de ser víctimes d'assetjament i de violència i de no reconèixer-ho. Penso que ho deixo aquí. Ja per afegir, vull dir, jo enllaçant amb el que deia la Dolors, bueno, és que ho hem quasi bé normalitzat, bueno, nosaltres no, però a nivell de societat s'ha totalment normalitzat i jo crec que aquí, com deia abans, hem fet un pas de gegant amb els últims anys. Jo poso dos exemples de que, evidentment, hi ha sectors encara de la societat que veuen això com a una pràctica normal. I no només els casos d'assetjament sexual, vam tenir ara fa uns mesos el famós cas d'Iveco,
on es va doncs, fer córrer un vídeo sexual d'una treballadora amb el terrible final d'un suïcidi davant doncs, de la pressió i de la, del fet de la difusió d'aquest vídeo amb total normalitat per tots els treballadors i les treballadores d'aquell centre de treball. Per tal, és que són tants segles de normalitzar aquestes conductes que canviar-ho és molt, molt difícil. I evidentment els inputs que rebem moltes vegades són els que deia la Dolors, ja n'hi ha prou. Jo de fet, ja per acabar, comento el dilluns doncs, en el Parlament de les Dones que vam celebrar el Consell Nacional de les Dones de Catalunya i totes les diputades del Parlament, just al costat doncs, de l'hemicicle, Catalunya Ràdio doncs, va fer una tertúlia on un dels comentaristes deia que allò era una pallassada, que era com una escenificació del Reina per un dia, vull dir, totalment evidentment doncs, masclista i traient-li importància al fet doncs, d'aquella ocupació també de l'espai, que més enllà d'un fet simbòlic, jo crec que era més que necessari. Alguna pregunta més? Va, dues més. Vale. Hola, bona tarda. Bé, bueno, volia donar les gràcies per la conferència. En algun moment aquesta tarda he pensat, la Dolors sí que hi era, que algunes de les coses que ha comentat la magistrada les havia comentat també pel matí la Carla i que al matí ha estat una sessió molt, molt interessant des del punt de vista de l'acadèmia i aquesta tarda hem viscut pues, més la realitat. I és el que diem allò de la jurídicament lo formal i lo material. Sí? I en aquest sentit tot m'ha semblat superinteressant. Però sí que volia dir que aquest matí s'ha parlat molt de percepció de corrupció i de corrupció real i ara s'ha parlat molt doncs, bueno, del poder de les dones i el poder real que podem exercir. No? I només volia dir que jo crec que hem de treballar des de la realitat. La percepció és important, no? Dèiem aquest matí que ens percebem com un país molt corrupte i potser no en som tant de corrupte, però crec que hem de treballar des de la realitat. No? Llavors potser la percepció és que no cal pues, no sé, les quotes ni les cremalleres ni no sé què històries, però la realitat és que les fotos del Consell General de Poder Judicial cada any són bueno, pues, tot homes, no? I en tots els aspectes i a tot arreu. I finalment sí que volia dir, pel que fa a l'Anna, que has fet una menció molt interessant de l'important és l'econòmic, jo crec que en els assetjaments sexuals a la feina és on es veuen la mare de tots els corderos. Vull dir, jo he treballat molt de temps, ara no, però com a operadora jurídica dins d'un centre d'atenció a dones que patien tot tipus de violències masclistes i bueno, he pogut aportar alguna cosa en algun procediment a algunes dones i no n'he tingut cap èxit a la meva trajectòria en temes d'assetjament sexual a la feina. Vull dir, mai no hem aconseguit que un home hagi estat apartat del seu lloc de feina i en tots els casos l'èxit l'hem mesurat perquè aquesta dona s'ha protegit canviant de feina o canviant de post, que no és en absolut el que hauria d'haver passat. No? Llavors t'agraeixo molt aquesta posar l'èmfasi no, en el tema econòmic perquè és veritat que la por a perdre la feina, la por en el treball, la por no? I aquest poder que majoritàriament és l'entenem com masculí i aquest sistema és molt obsè per treballar aquestes violències que passen cada dia i això és realitat formal i material. I res més, moltes gràcies. Vols afegir alguna cosa? Si no, la Dolors volia contestar. Bueno, que evidentment, a mi m'han vingut a explicar molts casos i sempre hi ha la por a perdre la feina. Però és que a més he vist, fins i tot m'han vingut a explicar casos de dins de l'administració pública. I en lloc de penalitzar el que ha fet, no, han tret a la senyora i l'han enviat a un altre lloc. Calla, calla. Això no és percepció, això és realitat. Això és la realitat. Sí. Està, la més punyeta. Això és corrupció. Exacte. Dolors? Sí, dues coses. M'ha semblat interessant, a mi m'havia quedat una cosa per dir que ara em dona peu el fet que tu reivindiquis d'alguna manera la relació de la taula també amb el tema antifrau, no? Anticorrupció, i era, abans també s'ha dit que
ha coincidit just a l'època en què hi ha hagut més dones a la política, en què la política ha tingut menys poder, menys valor. No? I volia dir que en el local, en el món local, degut a la necessitat de controlar l'alt nivell de corrupció que hi ha hagut, el mal ús que hi ha hagut del diner públic, no? I de lo públic, i alhora per contenir, per fer contenta la Merkel, no? Respecte als objectius de dèficit que la crisi, aquesta mal anomenada crisi, ha provocat, es va fer una llei, que és l'Arsal, val? Que se li diu popularment la llei Montoro, que és una llei que tenalla de tal manera l'autonomia local i la capacitat de fer política en els municipis, que diguem, per mi és el clar exemple de com allò que diuen que paguen, no? Aquelles frases populars, paguen justos per pecadors, no? El fet de que o que es maten mosques a cops d'escopeta, no? Per en teoria controlar que es faci un bon ús del diner públic, gairebé s'impedeix que es gasti el diner públic. Val? I això penso que jo reivindicaria, no? Una mirada sobre com ha de ser el control per prevenir el frau, per prevenir la corrupció. Hi ha d'haver mecanismes clars jurídics, no? De control que impedeixin, doncs, que els municipis facin un mal ús d'aquest diner públic, però hi ha d'haver la manera de que es puguin fer polítiques públiques, perquè si no resulta que l'encorsetament legal de tots els procediments arriba a un extrem que gairebé paralitza la pròpia administració, no? I aquesta ens semblava que era una reflexió important a posar. I l'altra, que també em sembla molt important, i jo també vaig tenir una experiència concreta en aquest sentit, que és que s'ha de, quan entres en un sistema que fa anys que funciona, te n'adones que hi ha persones que tenen un poder ocult, no? Ocult o explícit, perquè són persones que exerceixen amb el seu mal caràcter, sigui amb assetjament sexual o sigui senzillament amb fent por, no? Poden ser càrrecs sindicals, poden ser diferents càrrecs, i que ningú s'atreveix a parar-los els peus, no? Perquè tenen una esfera de poder, i jo crec que aquí també és una necessitat de posar alerta, no? De que molt sovint els sistemes, no? Sistèmicament, les comunitats de treball es van adaptant a una sèrie de personatges que surten de to, que són agressius, que amenacen, i ningú diu res perquè ja se sap què és, no? I que darrere d'això hi ha molt de sofriment, hi ha moltes claudicacions de gent que no denuncia, de gent que no reivindica, i que penso que aquí també ens hi hem de posar, no? I en aquest cas penso que és una reivindicació també que cal fer. Queden només, hi havia dos braços aixecats més, i ja sí que tanquem el torn de preguntes. Bueno, moltes gràcies per tot a totes, i a mi m'agradaria parlar una mica parlessin una mica de la maternitat, del tema de la maternitat, perquè, bueno, m'ha donat la sensació que com s'acceptava el rol de la dona com a mare, i com que no s'ha reivindicat gaire el fet de que els pares també potser s'haurien de fer càrrec dels fills, no? I com penseu que es podria, a curt termini, a llarg termini, suposo que amb l'educació, pues, seria una manera d'integrar o de que la parella, la unitat familiar, totes les parts assumissin com rols de mare, pare o el que sigui, i com penseu que a curt termini es podria, doncs, aconseguir que fos equitatiu aquest rol de cuidats, o si seria, doncs, baixes maternals i paternals o comunitats de criança, o no sé. Tu? La Núria. Bueno, no. Jo crec que quan parlàvem
totes de corresponsabilitat veníem a dir això, no només doncs, el fet doncs, que la maternitat penalitza d'una forma específica les dones, sinó que s'ha de fomentar doncs, la corresponsabilitat entre les dones i els homes. I una de les mesures, evidentment, són els permisos de maternitat i paternitat. Jo crec que la mesura que s'està reclamant a nivell doncs, general és una demanda de permisos paternals i maternals igualitaris i no transferibles, perquè tal i com estan composats a dia d'avui els permisos maternals, a mi no m'agrada parlar de baixes, sinó que perquè tu no estàs malalta, diríem, sinó que són permisos, clar, a dia d'avui doncs, doncs són pràcticament doncs, la totalitat per les dones, i aquests primers mesos de la vida dels infants sí que és necessari aquest repartiment de tasques entre dones i homes i dones. Si no ho fem així ja des del principi, després els rols assignats tant a uns com als altres ja són molt difícils de canviar. Si l'Anna vol afegir alguna cosa. A veure, abans es parlava, que m'ha agradat molt, de que ja està bé de que sempre posem el focus a les dones, sempre mirem si les dones tal, si les dones qual. No, jo amb això soc bastant radical, no passa que avui no, però m'ha semblat que s'entenia que quan dic corresponsabilitat vol dir que la societat ha de ser corresponsable, i els pares i les mares han de ser corresponsables, però són els que tenen la responsabilitat dels fills i dels dependents. I això s'ha de repartir a igualtat, i fins que no fem això serà impossible. I aquí hi ha una culpa important dels homes de no responsabilitzar-se d'això. O sigui, així com les dones tenim ficat en l'ADN el sentiment de culpabilitat que ens l'ha donat la cultura judaico-cristiana, que sempre ens sentim culpables de tot, doncs els homes no se senten culpables de res amb aquest tema. I bueno, jo crec que, ho sento molt, són responsables del futur de les futures generacions. I aleshores nosaltres defensem la llei aquesta d'igualtat, com ha dit ella, intransferible dels permisos paternals i maternals. Perquè és l'única manera, primera, que tothom es farà conscient de la responsabilitat que és, homes i dones. Els empresaris i les empresàries no tindran problema, o sigui, no tindran, o sigui, hauran de contractar igual homes que dones, perquè igual agafaran les baixes. I tercera, que és el més important, si els homes no estan en el començament de la cura del fill o la filla i no es vinclen emocionalment i no desenvolupen aquest vincle d'amor emocional amb el fill, després ja el fill és un estrany. I això és importantíssim, ho deixen tots els psicòlegs, jo soc a més a més pedagoga i psicòleg infantil, i això és importantíssim, perquè és l'única manera que això seria un canvi important, i això hauria de ser una qüestió d'educació. Montserrat i Dolors, ràpidament. A part d'adherir-me al que fins ara s'ha dit, doncs, crec que quan, no sé, aquests últims darrers anys, doncs, quan parlem de que aquest segle XXI serà el segle de les dones, en el sentit de, no, d'una potència transformadora, una part d'aquests canvis han de venir precisament de la mà de posar en qüestió el sistema de repartiment de rols tradicionals, que són els que sempre durant dècades han regit en aquesta societat i que és el que han fomentat doncs, aquests estereotips, doncs, que les dones serveixen i han de fer unes determinades rols socials i els homes uns altres. Fins que això no ho canviem i per tant assumim que en el tema de la cura dels fills doncs, hi hagi corresponsabilitat, i això implica canvis culturals importants, implica també que els homes efectivament donguin el pas, i crec que les noves generacions estan demostrant que si t'ho proposes es pot fer. I a més, tinc un company de la judicatura que acaba de passar per l'experiència d'haver fet 6 mesos d'excedència i van decidir, com que els dos són jutges, van decidir en aquest cas que ho feia ell. I em va dir, ho explicaré a tothom i als meus companys sobretot, que és una experiència inolvidable i que tots els que volem ser pares i mares ho tindríem que viure aquesta experiència. Vull dir que n'estava molt content i que ha sigut per ell doncs, molt gratificant, i a part d'haver-hi socialment
i políticament, lògicament, tots aquests canvis perquè els homes se sentin també recolzats a fer-ho i, per tant, que hi hagi una igualtat en el terreny del que decideixi fer corresponsabilització, però no només en la cura dels nens quan són petits, és que són totes les tasques domèstiques o acabem amb aquests rols tradicionals o no ens en sortirem. No? Aquesta, segur que tots i totes estem pensant en les nostres llars i ho sabem, sobretot les generacions com la meva, que encara que tinguem, no, parelles i que tinguem, que creuen en la igualtat, doncs hi ha uns costums que fa que finalment tu acabis, no, sent la persona que et responsabilitzis, no, de que la nevera estigui sempre plena, de que els invitats, si els tens el cap de setmana, doncs estiguin contents amb la, no, amb la cuina que has fet. Jo crec que la corresponsabilitat té que ser en tota la trajectòria vital de les persones. I amb això comptem que vosaltres feu el pas, perquè si no, és que no ens en sortirem. Vull dir, això es canvia els rols tradicionals o no serà possible arribar a la igualtat real. Molt breu. Sí, molt breument, afegir només que crec que important en aquesta reivindicació de la corresponsabilitat, no? El terme sosteniment de la vida com algo que va més enllà de la criança, o sigui, la criança és una part, però el sosteniment de la vida és una cosa molt més global i que en els models de criança també hem d'evitar arribar a imposar hegemonies en una manera, no? Hi ha molts sistemes, cada persona troba quin era el sistema de criança que escull i volia citar només que en una taula molt interessant que vam fer sobre aquest tema, les dones gitanes deien, no?, que elles havien alletat tota la vida durant molts anys a les criatures i ho van haver de deixar de fer perquè se les criminalitzava, no? Perquè representava en una època en què es deia que les dones no havien d'alletar, no? Sinó que havien de traspassar la responsabilitat de l'alimentació, doncs, amb un sistema diferent i que un cop van fer aquest canvi de mentalitat, ara resultava, no? Ara que ja l'havien fet, ara les dones blanques els estàvem dient que havien de tornar a lletar, que era el bo, no? I llavors, bé, aquí volia, ja que has donat l'oportunitat de fer la pregunta, també dir que amb tot el que hem parlat, la diversitat de dones que interseccionen no només per ser dones, sinó perquè són racialitzades, perquè tenen diversitat funcional, perquè són migrants, perquè, no? O sigui, hi ha una diversitat molt gran i que també hem de procurar, o sigui, s'ha de vetllar molt per ser respectuosos amb les diversitats de formes comunitàries, a les diferents maneres d'entendre la tribu, les diferents maneres de, també de reivindicar el dret que té una dona a escollir quin tipus de criança vol, etc etc. Per tant, crec que en últim terme, el que és segur és que de cap manera la responsabilitat del sosteniment de la vida pot recaure només en la dona, som comunitat i, no, homes i dones en formem part i que jo crec que aquí sí que les polítiques públiques hi tenen molt a veure. I només una dada per acabar, la feminització de la pobresa és brutal, els desnonaments amb criatures afecten bàsicament a dones monoparentals i això és una realitat que tenim als pobles i ciutats cada dia, gent que es queda sense llar i això és, diguem, això existeix i s'ha d'abordar, és la realitat concreta que afecta els drets, no? Els drets d'aquestes dones com a dones que com poden exercir la seva reivindicació feminista quan el més vital, que és la por a perdre la casa, la por a perdre inclús la tutela de les criatures, la por a perdre la salut dels fills, està en continu joc, no? I per tant, bueno, agrair-te la pregunta perquè a mi també m'ha semblat que faltava reiterar que no parlàvem només del dret de la dona, sinó de la repartiment de tasques. I l'última pregunta i tanquem el torn. Sí. A veure, una jornada molt interessant. Jo estic com abonat als cursos de l'oficina antifrau i ja fa 3 anys que vinc i és molt interessant tot, però ha hagut un començament. El començament ha sigut filosòfic,
una ponència d'una catedràtica d'ètica molt interessant, més que interessant, deliciosa i, per mi, emocionalment molt intensa. Hem parlat d'ètica, hem parlat de conceptes, hem parlat de corrupció. Després ha vingut tot un anàlisi comparatiu de corrupció amb Europa, amb per què és en les dones. Entràvem ja amb el poder, la corrupció i el gènere. Aquí el nostre país quedava com una rara avis. Estàvem allà en una punta on resulta que la percepció de la corrupció era molt alta i la corrupció era molt baixa. I, a més, també eren rara avis perquè dintre de les corrupcions molt baixes, les dones també estaven a baix, que normalment és a la inversa. Llavors, això em porta filosòficament a una contradicció. Això és una pregunta filosòfica que amb el temps que tenim no podrem contestar. Ja ens hem passat, em sembla. Llavors, èticament, una reflexió crítica racional. Aquesta disjuntiva dones-corrupció que en el nostre país està tan a baix, no podria ser perquè el concepte de corrupció que tenim és performat, com deia la primera ponent. Hi ha alguna cosa que a l'hora de descriure corrupció ja ens porta a l'equívoc? No hauríem de deconstruir el concepte de corrupció, anar cap enrere i tornar a construir-lo per mirar si totes aquelles estadístiques i totes aquelles coses que hi havia veritablement són així? No hauríem de construir el concepte antifrau, perquè la corrupció és una cosa que en aquesta tarda no hem tocat massa, però no només antifrau, sinó eines de garantia de la bona praxis. No serà també un concepte performat que hauríem de deconstruir i tornar a construir per veure si podem trobar alguna cosa millor que equilibri aquella diferència. O sigui, tot bé perquè en aquest país hi ha poca corrupció i poques dones. Aquest és el gran problema. Aquest és el punt que em dona aquesta reflexió filosòfica. Qui vol contestar? Ja he dit que no teníem temps a contestar-ho. Ja. Però tu tens apunts, Anna. Tu tens apunts, Anna, que ho he vist. A veure, és que al final has dit aquest país poca corrupció. I he sentit bé això? Pregunto, eh? Però si aquest país... Bé. Poca corrupció i poques dones. Que poques dones estan a la corrupció, sí. Ara, poca corrupció depèn de la percepció que tinguis de la corrupció. Ja. Com no he estat, que m'ha sabut molt greu, no he pogut estar, no puc dir res d'això, no puc res del tema. A veure, és evident que les dones participen menys de la corrupció, és que és evident, perquè és que històricament han estat al marge de la política i al marge de l'economia i al marge dels diners, i han estat tancades a la casa per infills, i ja està. Això d'entrada, per tant, que és menys corrupció. Però el que és evident és que, i el que sí que puc dir és que a l'esfera privada i a l'empresa privada, les dones i a l'empresa pública, amb tota la meva experiència, les dones quasi sempre van a canviar les coses i a fer-ho millor i a fer-ho el millor possible. És així. Serà, entre cometes, potser perquè com que fa molt poc històricament, parlant històricament, que estem en la vida pública i a la vida laboral també, laboral, no perquè no hagin treballat les nostres àvies i res, sinó laboral remunerada, doncs necessitem fer-ho molt bé i volem fer-ho molt bé. Aquesta és una reflexió que jo faig, però també és una altra reflexió, és que les dones estem molt lligades a la terra, a la creació de vida i a la cura de la vida. I això ens fa tenir uns valors, i això s'ha demostrat amb uns estudis que s'ha fet a la Harvard, tenir uns valors molt arrelats,
Uns valors que per això el Banc Mundial ja només don microcrèdits a les dones. Per això el Banc Mundial se'n va donar compte que era millor ensenyar a llegir i escriure a les dones perquè aquestes ho ensenyaven als fills i els homes no ho ensenyaven als fills. Hi ha moltes dades d'aquestes que les dones el que més volen és les seves famílies, la salut de tothom, de la tribu, no només de les famílies, sinó el benestar de tots. I a dins de les empreses també s'ha demostrat que quan hi ha més dones en els llocs de decisió, resulta que canvia el benestar i de l'equip, millora importantment els valors, i això també té a veure amb que hi hagi menys dones a la presó, que hi hagi menys dones que fan faltes, menys dones que... etc, etc, etc. I bueno, hi ha casos que ara no tenim temps, però hi ha casos, hi ha països que han començat a posar dones en llocs importants. Però jo, del tema de la corrupció, tinc altres d'això. Penso que la corrupció, que hi ha hagut tota la vida corrupció, hi ha un problema de fons, que és el de valors, i és el de per què la corrupció. Perquè, clar, és l'obsessió dels diners i l'obsessió del poder. I tenim diners i poder en aquest context de la societat, es poden fer moltes coses. Dolors? Sí, molt greument, m'agrada el tema de deconstrucció, no? Penso sí. Que és interessant el que planteges. Jo crec que seria molt interessant reflexionar què passa aquí, no? En un estat on el caciquisme i el clientelisme estan tan arrelats en el dia a dia de la política que fins i tot electoralment passa poc preu la corrupció, no? És a dir, el preu que li costa als partits ser corruptes és molt baix, no? Tenint en compte els desmandes que hi ha hagut, no? les grans barbaritats que hi ha hagut, i després no veiem reflectit amb el càstig electoral que ens sembla que haurien de tenir, i segurament és perquè la percepció de la població respecte a que la corrupció sigui bona o dolenta és una percepció molt esbiaixada, en què fins i tot es premia, no? Mira que espavilat que ha sigut aquest, que ha sabut buscar-se la vida i bueno, no? Vull dir que aquí hi hauria un debat enorme, no? En tot cas, avui ho comentàvem abans d'aquesta taula, quan dinàvem havíem estat parlant una mica justament d'això, de fins a quin punt, què considerem corrupció, què considerem que no ho és, què és frau i què no ho és, i jo posava dos exemples molt petits, però que em sembla que són il·lustratius, no? De que de vegades hi ha coses que no ens sembla que ho siguin, i per exemple nosaltres a Badalona vam fer una auditoria a Fomento que vam descobrir que ens havia facturat erròniament, no? Perquè la manera, i havia estat en connivència, diguem, amb l'Ajuntament, de manera que cada mes ens facturava, no sé si eren 17.000 euros més del compte, no? I vam poder-ho veure, vam poder-ho quantificar, vam canviar el sistema de facturació perquè era real que s'estava fent malament, però llavors vam fer uns informes per poder recuperar els 4 milions i pico que teníem documentats que ens havia facturat erròniament i que per tant eren fraudulents. I això necessitava un acord de ple, poder-los reclamar, i resulta que cap partit, excepte els del govern, cap partit va votar a favor, de manera, no? Ni PSD, ni PP, ni Junts per Catalunya, ni Ciudadanos, i aquests partits van impedir que poguéssim iniciar aquesta reclamació, no? I jo em feia la pregunta, aquest vot contrari, això, hauríem de considerar-ho corrupte? Evidentment no és corrupte des del punt de vista que ningú s'enriqueix personalment d'això, però hi ha una connivència, hi ha un encobriment, no? I un altre que és molt trist i molt del dia a dia. Tenim les meses d'emergència per obtenir habitatge, les tenim saturades, tenim famílies amb llista d'espera que documentades que necessiten habitatge públic de lloguer social i que no els hi podem donar. I a lo millor doncs n'hi ha unes altres que fan una sèrie d'accions reivindicatives o que tenen l'aval d'algun regidor que les aconsegueix passar per davant, no? Evidentment aquests regidors no treuen cap benefici personal, però aquest comportament és fraudulent, és corrupte, no?
Per tant, jo crec que aquest debat em sembla interessantíssim. Eh? I em sembla molt interessant, i ja et dic, i venint d'una ciutat on el clientelisme ha estat brutal, i em sembla que explicar per què la gent permet, no? Perquè som tan poc exigents amb el frau i amb la corrupció, seria potser per l'any que ve les jornades. Ui, l'últim punt. Només mig minut. Jo no he estat al matí, per tant no puc opinar de la reflexió tan intensa que acabes de fer. No? En tot cas, com a concepte, quan jo he pensat en aquests temes, quan parlem de corrupció no només ens estem referint a corrupció de tipus econòmic, perquè per mi la corrupció és qualsevol conducta en benefici propi de béns que són de titularitat pública, de béns que són de la societat i que ens beneficiem i que ens volem beneficiar d'una forma privada i en benefici propi. I aquí ha sigut molts anys de comportaments que han sigut molt tolerats per la societat. La societat ha sigut molt permissiva, amb un tipus de corrupteles, corrupcions ja més greus, i que ens ha costat molt fer aflorar la consciència de que aquests casos s'han d'acabar, s'ha de portar als tribunals. Les xifres dels tribunals, que suposo que s'ha dit aquest dematí, segur que no són gens expressives al grau de corrupció que hi ha a Espanya, perquè segons el Consell General del Poder Judicial, el primer trimestre d'aquest any s'ha obert judici oral contra 58 persones. Jo no crec que sigui expressiu ni indicatiu que només hi hagin 58 persones a Espanya en un trimestre, doncs, que hagin fet infraccions penals relatives a delictes de corrupció, com puguin ser la prevaricació urbanística, prevaricació administrativa, violació en la conducta, en la custòdia de documents, el cohecho, malversació, els fraus, etc. Què vol dir això? Que tenim encara, no, dificultats perquè la societat tingui una tolerància zero respecte a les diferents formes de corrupció. Però ens ajuda molt, doncs, tenir una oficina antifrau, tenir més formació als jutges també per poder assumir aquests assumptes, i en tot cas les xifres actuals són molt millors que el que passava anys enrere, que no hi havia ni tan sols objectivat el percentatge, doncs, de persones que estaven o bé investigades o bé condemnades. Per cert, també diu el Consell General del Poder Judicial que el 60% d'aquests judicis acaben amb condemnes. No vol dir que el 40% d'absolucions siguin casos clars de que no hi ha hagut corrupció, sinó que no s'ha pogut provar, perquè el teixit social de vegades impedeix, doncs, que les persones de vegades hi ha, no, es fan molt còmplices de la corrupció dels altres i no venen als judicis a explicar-ho, no volen ser testimonis. Una mica passava com el tema de l'assetjament sexual que pensava que parlàvem abans, no, que hi ha molta tolerància encara social, molta complicitat, i per tant de vegades en els judicis aquests comportaments no es poden jutjar precisament perquè falten testimonis de persones que vulguin dir la realitat del que està passant. No? Bé, estem en un camí de construir i d'avançar. Doncs ho deixem aquí. Moltes... Ai, sí, perdona. Ui! Ha de tancar. Doncs sí, això, és veritat. Perdoneu, Òscar, quan vulguis.